sempre a la Via Laietana, davant de la Prefectura Superior de la Policia Nacional. Com bé deies, també han estat els CDRs els que han convocat els manifestants. Durant bona estona, aquests manifestants han estat en una actitud pacífica, cridant les típiques consignes contra la policia, com per exemple fora les forces d'ocupació, però en un moment donat han començat a llançar objectes com ara pilotes de Chiqui Park, per entendre'ns, també algunes pilotes de goma que havien recollit en manifestacions de dies anteriors, i és aquí quan han començat alguns moments de tensió. Han arribat uns furgons dels Mossos d'Esquadra, han baixat els antiavalots i amb els escuts han intentat fer pressió, i de fet ho han aconseguit perquè els manifestants han anat reculant fins que hem arribat a la plaça d'Urquinaona. Allà hem seguit per ronda de Sant Pere fins a la plaça de Catalunya. Els Mossos d'Esquadra han disparat projectils de foam. De fet, n'hem pogut recollir alguns, i he estat aquí a la plaça de Catalunya, com dèiem, on s'ha dispersat tota la manifestació i els manifestants han anat cap a direccions diferents. Per tant, Cris, aquí a final de tot del Passeig de Gràcia, aquesta hora pendents del que pugui passar, anem sentint també l'helicòpter dels Mossos d'Esquadra que sobrevola la zona per vigilar que aquests aldarulls doncs no vagin a més. Gràcies, Miquel Sabé. Tornem amb tu d'aquí a una estona. Canviem d'ubicació, anem a un altre punt de la ciutat de Barcelona i allà hi tenim el Jordi de Planell. Jordi, bona nit, on ets? Bona nit, Cris. Doncs nosaltres som a la cantonada entre els carrers Pau Claris, que baixa direcció cap a Via Laietana, i el carrer Casp. Ara aquí només hi veieu dues petites barricades cremant. Es tracta bàsicament de deixalles que els manifestants han incendiat. Però fa tot just un quart d'hora aquest era un dels principals punts calents del centre de Barcelona. Per això encara hi veiem aquí dues furgonetes de la Brimo, de la Brigada Mòbil dels Mossos d'Esquadra. Com ara ens explicava en Miquel, quan els Mossos han aconseguit dispersar els manifestants que hi havia just davant de la prefectura de policia, molts d'ells han pujat Via Laietana amunt, han arribat fins a la plaça Urquinaona i allà un grup s'ha desviat per la ronda Sant Pere i l'altre ha pujat per aquest carrer Pau Claris amunt, i aquí és on han incendiat algunes deixalles per muntar aquestes barricades improvisades. I des de llavors tot el centre de Barcelona és una espècie de joc del gat i de la rata. Hem vist petits grups de manifestants d'entre 10, 15, també 20 persones que porten alguns objectes, els llencen quan poden contra els furgons de la Brimo que veuen pels carrers de Barcelona, i el seu torn, els agents dels Mossos d'Esquadra intenten interceptar aquests grups i anar-los dispersant. Ara mateix, però, costa molt ubicar un únic punt on hi estigui havent aldarulls entre manifestants i policia, perquè estan molt repartits, com ara explicàvem, pel centre de la capital catalana. Gràcies, Jordi de Planell. També tornem amb tu d'aquí una estona i amb la resta de punts de connexió que tenim avui a la ciutat de Barcelona per explicar-vos amb tot detall, amb l'última hora, què és el que està passant, com s'està desenvolupant, si hi ha càrregues, si no hi ha càrregues, barricades, i en definitiva doncs explicar-vos en directe, no, en aquest programa, tot el que passa. Ens ajudaran avui a fer el Preguntes Freqüents el Roger Palà. Bona nit, Roger Palà, com estàs? L'Odei Etxearte. Què tal, Odei? Bona nit. Molt bé, aplaudiu, sí senyor. L'Oriol Soler, què tal, Oriol? Que avui s'estrena el Preguntes Freqüents. Benvingut. L'Anna Grau, bona nit, Anna. Amb ells analitzarem també tot el que està passant i hem muntat una taula amb persones que també ens ajudaran a analitzar tot el que passa, no només aquesta nit, sinó el que passa des que hem conegut la sentència. Avui, en aquesta taula, amb testimonis, amb advocats i amb gent com l'August Gil Matamala. Bona nit, senyor Matamala, benvingut al Preguntes Freqüents. Ens acompanyen també l'Indigo Carvajal, Lot Bou, bona nit, dues persones que van estar a les manifestacions la setmana passada. També tenim el Jordi Brascolí, bona nit, Jordi Brascolí, que tu vas rebre la setmana passada, em sembla, no? Una miqueta. D'acord. I després també doncs, parlarem amb l'advocada d'algunes de les persones que han estat encausades o detingudes amb totes aquestes manifestacions, que és la Sònia Olivella. Benvinguda també, Sònia. Senyor Gil Matamala, vull començar amb vostè. Vostè que és un advocat, que és un referent de la lluita antifranquista, que ha fet judicis polítics a l'època franquista, els ha viscut, si més no, que n'ha vist de tots colors. Sí. Què li sembla tot això que està passant als carrers de Barcelona i d'altres punts de Catalunya des que ha començat o des que s'ha sabut la sentència? Em sembla inevitable. Uh-huh. És una conseqüència previsible, no sé si evitable, però en tot cas molt anunciada, si ens fixem en la forma en com es produeixen aquests moviments massius, amb gent al carrer, amb desenes de milers de persones manifestant-se, és bastant inevitable que hi hagi algun incident d'aquesta naturalesa.
El que és sorprenent és la sorpresa que sembla que algú es pren aquestes situacions com si fos una cosa realment excepcional i extraordinària. M'agrada que digui això perquè li he sentit dir diverses vegades, diu, no es pot anar pel món desconeixent l'enemic, no? I vostè diu que se sentia sorprès perquè la gent s'hagués sorprès de quina ha estat la resposta, no? de l'Estat en aquest sentit. Sí, i de la mateixa manera tampoc es pot anar pel món sense conèixer quina és la nostra pròpia gent i com naturalment reaccionarà davant d'una situació tan complicada, amb una situació de bloqueig absolut. És a dir, això també és una cosa que sembla que no s'ha tingut suficientment en compte o que sorprèn determinades formes d'actuació, sobretot de la joventut, que naturalment responen a un principi que s'ha verificat mil vegades, no? És a dir, jo crec que tenim un problema en aquest país, que és que ens creiem, ens hem arribat a la conclusió de que som un país excepcional, que en fi, que som l'assombro de Damasco, i que nosaltres serem capaços de fer una revolució sense que hi hagi la més mínima plat tancat, ara, i que arribarem a la independència per un camí, per una catifa vermella. Vull dir, ha arribat el moment de pensar que som un país com tots els altres del món, tenim les mateixes maneres de reaccionar, i que la gent normalment actua en una forma que no és excepcional. Em sembla una situació normal. Vostè hi veu violència? No, perdó. Digui. No desitjable. Absolutament. Sí, sí. El que passa és que en la realitat moltes vegades ens trobem en situacions que no ens agraden i que no desitgem. Però, com a mínim, hem de tenir una actitud d'intentar comprendre el per què s'ha arribat a aquesta situació. Li deia si vostè hi veu violència. Això és una violència que el sorprengui? Tots el que estem veient, no?, amb aquestes protestes des que s'ha conegut la sentència? Jo veig sobretot violència policial, francament. Em sembla que hi ha una actuació i sobretot un plantejament, més que les qüestions concretes que potser salten a la vista, hi ha com un plantejament general per part de les forces de l'ordre, i aquí entren tots els cossos que han intervingut fins ara, crec que és un plantejament general que no és encertat o no és el que corresponia per fer front a la situació que era previsible que es donés. Què li sembla que el govern cridi a les mobilitzacions, a sortir al carrer, a les protestes, i al mateix temps envia els Mossos d'Esquadra a carregar contra els manifestants? Doncs mira, és una contradicció tan flagrant, no?, que no té sortida ni té solució. O sigui, és un problema tràgic. O sigui, un problema tràgic és aquell que facis el que facis, t'equivoques, no?, o et sortirà malament. És una situació que s'ha arribat a través d'una llarga sèrie d'episodis, i que ens trobem ara amb aquesta, efectivament, hi ha una contradicció que no té sentit. És a dir, que sigui que la gent que surti, aleshores a la vegada hi ha previsió de que la gent surti al carrer a manifestar-se molts dies abans de la sentència, ja per la televisió, aquesta televisió, surten els Mossos d'Esquadra ensenyant les armes que utilitzaran per reprimir els manifestants i explicant que tindran, que estrenaran el gas aquest... Gaspebre. Com es digui. Gaspebre. Doncs, això és una cosa que no té... Surrealisme, pur. Senyor Gil Matamala, ara ho deia quan l'he presentat, vostè que ha viscut en primera persona molts judicis polítics, primer, li demanaré, li ha sorprès la sentència, la condemna que hi ha hagut del Suprem, i després, creu que han tingut un judici just els condemnats? No, això ja ho he dit més d'una vegada i ho han dit autoritats jurídiques i entitats i col·lectius tant del país com internacionals, com de Madrid, com de Sevilla, catedràtics. No hem vist un judici just.
I en quant si m'ha sorprès, més, no realment no m'ha sorprès, considero tot de manera que la duresa de la sentència m'ha depassat que vostè esperava. El que m'esperava, sí. Mm-hmm. Anem a parlar amb aquests dos joves de la taula, l'Ot Bou i l'Índigo Carvajal. Índigo o Índigo? Índigo. Índigo. Ot, començo per tu. Digues. Tu has publicat un article que es diu Barricades. Sí, correcte. I dius que els aldarulls d'aquests dies ens beneficien. Sí. Per què? Això ve de la tesi. Jo, quan vaig participar a les mobilitzacions la setmana passada, hi havia molta gent del meu entorn, amics, coneguts, etc., que o no ho entenien o bé posaven el focus en que era un esclat de ràbia. I per mi el que era més important quan vaig escriure l'article era que la ràbia és només... La ràbia és un ingredient indispensable per entendre el que va passar la setmana passada i el que està passant avui. Perquè tu, per dur a terme una mobilització d'aquestes característiques, necessites una energia que l'has de treure d'algun lloc. I la treus de la ràbia. I per això les mobilitzacions passen després de la sentència i no fa 3 setmanes. Però la ràbia no... O sigui, només amb la ràbia no s'explica com has arribat a les barricades. Com s'explica? A veure. S'explica perquè és la conseqüència lògica i natural del fet que a Catalunya hi ha un conflicte polític molt clar des de fa no anys, sinó dècades, que no ha trobat un canal, diguéssim, de la política habitual, diguéssim, no s'ha pogut expressar a través de les institucions, a través dels canals típics d'una democràcia liberal del segle XXI, i aleshores, en el moment que tu formes part d'un estat on ets una minoria demogràfica i no pots canviar les lleis, no tens correlació de forces per canviar res, en el moment en què les teves pròpies institucions perden la sobirania, en el moment en què ha passat tot el que ha passat, o sigui, arriba un moment que l'únic escenari de lluita possible és el carrer. I per això, per mi era molt important fer entendre que no només la ràbia explica el carrer, no només l'explica l'autodefensa, sinó que, arribats a aquest punt, és un escenari molt digne, molt lògic i molt legítim de lluita política. I és l'únic que ens queda. Què és el llirisme? El llirisme és un concepte... A mi no m'agrada... És a dir, l'entenc i estic d'acord amb la crítica, però no m'agrada l'etiqueta en el sentit de que crec que crear faccions a dintre de l'independentisme no ens beneficia. Però sí que és veritat que hi ha un cert sector de l'independentisme que, diguéssim, veu amb mals ulls... De seguida considera que és violència cremar un contenidor, de seguida... És aquesta idea de que si som gent de pau, de que si som pacífics, una mica com deia el senyor Gil Matamala, que si ho fem tot bé, si ho fem com mai ningú ha fet al món, sense trencar ni un sol plat, sense... És... Una mica el resum és la frase aquesta de ni un paper a terra. No? Que si tu no tires ni un paper a terra, és de, com és la frase, no els hi donem la imatge que volen. No? Això és el llirisme. I per mi la resposta al llirisme és que la imatge que vol l'Estat no és un contenidor cremat, perquè l'Estat et reprimirà, cremis el contenidor o no el cremis. La imatge que vol l'Estat és, o sigui, ho hem vist durant tots aquests anys, se'ns ha estat titllant la violents, se'ns ha estat agredint físicament, judicialment, per tots els canals, sense que hi hagués ni cap espurna de violència. Aleshores, l'Estat, perquè pot, perquè no té cap incentiu per fer el contrari, et titllarà de violent i et condemnarà, facis el que facis. Aleshores, la imatge que vol l'Estat no és que cremis un contenidor. La imatge que vol l'Estat és que dintre del propi independentisme hi hagi tot un cert sector de la població independentista que quan la lluita passi al carrer, aquest tipus de lluita es condemni. Que quan hi hagi barricades, les barricades siguin condemnades no només per part de la gran majoria de la societat espanyola, sinó per part d'una part molt important de l'independentisme. El que passa que des del govern també s'està demanant que no generi violència al carrer. Sí. Això és llirisme, també? O només ve per part de l'Estat, llirisme? Jo diria que el llirisme... No, el llirisme és una cosa de la gent, diguéssim. O sigui, el llirisme no ve del govern en el sentit que el govern té capacitat política d'incidir en els fets i de prendre decisions i de revertir la situació i de moltes altres coses que la gent no té. Jo diria que el problema més del govern és aquesta contradicció que deia el senyor Gil Matamala, que en el moment en què tu, acatant el 155 o fent president el president Torra en lloc de Jordi Turull o Jordi Sánchez o Carles Puigdemont, en el moment en què progressivament vas renunciant a la teva sobirania, et trobes en un atzucac, en un carreró sense sortida, on tu, que
institucionalment ets qui lideres el procés, has de cridar la gent que surti al carrer, perquè la immensa majoria encara confia en tu com a líders, i com que tu tens no tens el control efectiu sobre, per exemple, amb la policia, perquè evidentment que és el senyor Buch el que envia la policia, però el senyor Buch, si li diu a la policia que es quedi a casa, els Mossos d'Esquadra en aquest cas, els Mossos d'Esquadra no es quedaran a casa, perquè el senyor Buch no té sobirania, el govern ha renunciat, diguéssim, de facto a la sobirania, que faria que els Mossos l'obeïssin. Quan tu renuncies a tot això, et poses com a govern en un atzucac on el teu discurs és impossible que sigui coherent amb el que fas. Mm. És impossible, perquè no tens la gestió dels recursos, tu. Vaig amb tu ara, Índigo. Tu vas votar per primera vegada l'1 d'octubre. Sí, és veritat. Va ser, bueno, al meu barri, el barri de Sant Gervés de Cassoles, el primer cop que votàvem, doncs vam estar allà, vam dormir al col·legi tot el cap de setmana, i doncs vam ajudar a organitzar-ho tot i vam veure, bueno, com les meves primeres eleccions ens eren aquelles. I això t'ha marcat? Doncs bastant, perquè després de veure aquells fets, després de viure aquell dia amb tota la gent, de totes les edats, amb els meus pares, els meus companys, vull dir, no és un dia que crec que cap de nosaltres ens ha deixat indiferent, l'1 d'octubre. Sou joves, dèiem que en aquestes manifestacions precisament hi ha molta gent jove. Teniu la sensació que s'us tracta amb un cert paternalisme? Jo crec que definitivament, o sigui, crec que això està començant a canviar i això és molt positiu en el meu parer, però crec que hi ha molt paternalisme perquè ens veuen com a joves, cap a gent que no sabem el que estem fent, que n'estem ajudant els adults, i jo crec que en aquest cas no és que n'estem ajudant els adults, sinó que n'estem és gent formada, que en molts d'aquests casos no són els adults perquè no són la gent que té formació en aquest tipus de situacions, i el que n'estem és això, formació, i bueno, una mica el suport de que les maneres que tenim de manifestar-nos són legítimes. Una mica com deia el meu company, que no sigui la pròpia gent del nostre bàndol qui estigui deslegitimant els nostres mecanismes de protesta. Mm-hmm. Us veu manifestar la setmana passada, tu també hi eres, em penso. Hem vist que hi ha hagut càrregues avui, n'hi va haver la setmana passada també. Heu rebut algú de vosaltres o coneixeu gent que hagi rebut per part de les càrregues policials? Sí, la majoria de gent que conec ha rebut o de les porres o bales de foam o el gas pebre. Tenim a la taula algú que va rebre la setmana passada. Vostè no és un jove per això, no és tan jove, diguéssim, senyor Jordi Brasculí. S'estava manifestant la setmana passada. Bueno, estava a la concentració, a la fi. On era? Pues, de fet, la concentració, quan jo vaig arribar, pràcticament estava acabada. Estaven cantant els segadors i els donava l'acte per acabat. El que passa és que bueno, jo em vaig situar en una cantonada on hi havia 4 o 5 persones, entre ells un parlamentari de la Generalitat, un regidor que tenia relació amb ells, i d'alguna manera pues, comentàvem la situació. De bones a primeres, pues, resulta que va sortir un parell de senyores amb la bandera espanyola del costat nostre, amb tots els Mossos d'Esquadra al seu costat, li van permetre que sortís al mig de la plaça on hi havia 2, 3 o 4 mil persones i lògicament la gent es va tirar damunt. El fet és que al moment que es tira damunt pues surten els Mossos, intenten fer una càrrega, nosaltres seguíem estat apartats allí 4 o 5, els 4 o 5, i de bones a primeres es trobem que surten del govern civil, que era la porta del costat, a la Policia Nacional, i en vez d'anar al lloc que hi havia, diguem, l'encontronar amb el Tarull, en aquell moment, Tarull, amb tot això, venen a nosaltres. O sigui, surten 7, 8, no sé exactament el número de policies, però se'ns tiren damunt de nosaltres. I vostè va rebre? Bé. Ha portat imatges? La imatge és... No, ensenyo vostè. Gireu així càmera, o si ho suposo així, i els companys càmeres ho ensenyaran. Això va ser... Això és el meu estómac. Vostè va estar ingressat, va haver d'ingressar a l'hospital, i s'hi va estar quantes nits? Vaig estar-hi la primera nit, o sigui, quan me van portar, me van donar l'alta, fa la setmana i aquest dimecres passat, vaig tindre que tornar perquè resulta que la cosa no funciona. Què va ser això? Una bala de goma? Què va ser? No, una porra? Això és un cop a l'estómac, punxant i després picant. Sap qui li va fer? Bueno, no dic de persona, sinó si va ser policia, van policia ser Mossos... Nacional. Policia Nacional. Policia. I això se saben de les cames. Sí. També. Mm-hmm. Vull dir, la qüestió és desproporcionada, considero totalment, el fet que nosaltres... Relativament, a més, no teníem cap acció ni cap història amb el que en aquell moment estava succeint,
Per tant, això té una consideració de no sé, sí, sí. Valorar un acte greu d'aquest tipus així, jo crec que no porta cap enlloc, i l'única una mica el que representa és això, la voluntat per part del govern central de que aquí hi hagi una desgràcia per poder posar el 155, per posar el que és que hi hagi inconvenient, quan el 90% de casos, si no hi veig la policia al carrer, segur que no passaria. Sentíem aquí els joves que expressaven la seva ràbia, no? El seu oblit, la seva poca representació, el tenir-los en compte per part de la política o de la societat en general, no? Dels lideratges que hi ha. Vostè per què es manifestava? O per què es manifesta? Bueno, em manifesto perquè, per principi, entenc que nosaltres, com a país, el millor que podem tindre és la independència per poder fer un país pròsper, un país per als nostres, en aquest cas, fills i nets, i considero que, en principi, és una de les coses fonamentals per poder tirar endavant, i per tant entenc que tinc que manifestar perquè no tinc altra solució. Vist el que li va passar, no sé si ha denunciat, si té previst fer-ho, ha denunciat. Sí, sí. Mm-hmm. Digui. Sí. O sigui, estem en tràmits de fer la denúncia, mm-hmm. i des de luego arribaré fins al punt que sigui necessari. Sí. Sònia Olivella, vosaltres porteu la defensa d'alguns dels acusats, no? L'últim balanç em penso que parla de 205 detinguts, sense comptar el d'avui, més de 31 empresonats. Us ha sorprès el nombre de persones en preventiva pels aldarulls i pel que ha passat aquests dies? Bé, més que si ens ha sorprès o no, que també, són unes xifres que són bastant escandaloses i que reflexen una mica el moment repressiu en el que ens trobem, no? El fet de que hi hagin més de 200 persones detingudes en un context de manifestació. A més, estem parlant en l'expressió d'un dret fonamental, que és poder la llibertat d'expressió i de manifestar-se. No? Però, a més, és especialment preocupant les 31 persones, que ja han sortit les xifres aproximades de la darrera setmana, que han estat posades en presó provisional. No? Això sí que nosaltres ho veiem com uns fets molt greus, que no és comú en absolut en altres moments, excepte aquest, que en context de manifestació, de tensions que es puguin produir, acabin amb aquesta presó preventiva, i sí que ho veiem com unes dades molt preocupants. Uh-huh. Torno amb tu de seguida. Deixa'm que saludi, perquè tenim al telèfon el director general dels Mossos, senyor Pere Ferrer, i volem actualitzar amb ell les xifres de ferits, detinguts. Senyor Ferrer, bona nit. Bona nit. Quina és la situació ara mateix al centre de Barcelona? I li demano, si us plau, si ens pot actualitzar, com dèiem ara, la xifra de ferits i de detencions a dia d'avui. Ara mateix a Barcelona tenim un dispositiu que segueix en marxa. Segueix en marxa perquè, bàsicament, no tenim grans concentracions de gent, però sí que tenim fogueres i barricades en alguns punts. La xifra de ferits que jo els puc aportar sí que no és la dels ferits que té el SEM, perquè no, ara mateix no és una dada que tingui davant. Estem tot just recopilant dades dels agents que estan ferits, que a hores d'ara sí que en són 5, algun de greu, i en aquests moments estem recopilant perquè, com els deia, el dispositiu segueix en marxa. S'esperava amb vostè el que ha passat avui, senyor Ferrer? Bé, el que esperàvem avui és que hi hagués una manifestació multitudinària amb centenars de milers de persones al carrer i la policia garantint-ne la seva seguretat, i això ha estat un èxit, això s'ha donat i no hi ha hagut cap incident. Esperàvem que hi hagués un segon escenari de concentracions a Via Laietana en què s'hi han agrupat milers de persones i en la que una minoria ha generat un incident en un punt concret. Aquest és l'escenari que esperàvem, i jo crec que més o menys és el que ha seguit el guió. M'ha parlat vostè de 5 ferits, algun greu. No sé si hi ha hagut detinguts aquesta nit. Alguns segurament, però no els hi puc confirmar perquè estan tot just encara siguin en alguns casos probablement traslladats, i jo ara mateix no tinc la confirmació en ferm que sigui així. Com preveu que acabi aquesta nit, senyor Ferrer? Bé, jo crec que ara ens queden resoldre aquests punts, aquests incidents en què tenim petites barricades. És veritat que ara a l'Eixample els grups de concentrats estan ja dissolvent-se, i dins d'aquesta fase de dissolució, doncs, és probable que anem tinguent petits incidents a Cruïlles concretes, però jo crec que això ara ja va a la baixa. D'acord, senyor Pere Ferrer, director general dels Mossos, moltes gràcies per haver atès en directe al Preguntes Freqüents. Bona nit. Moltes gràcies a vostès, bona nit. Sònia, torno amb tu.
Alguns dels advocats que porteu els casos de les persones detingudes durant tota aquesta setmana de protestes i manifestacions, parleu de que els atestats fins i tot a vegades són gairebé copiats, com si s'hagués fet servir una plantilla. Això és així? Bé, jo sí que he escoltat les manifestacions de companys com els d'Arta Solidària, que efectivament han manifestat això. Jo en els casos concrets que jo he assistit a comissaria i als jutjats no m'hi he trobat, però si fos així és quelcom molt greu. Què hi diuen els atestats? Que nosaltres sí que hem vist que les detencions que s'estan produint majoritàriament són de persones, especialment joves, que es trobaven en la manifestació o inclús en els voltants, ni tan sols en el nucli de la mateixa, i que han estat detinguts en els casos que he vist i dels meus companys gairebé en cap, estaven en aquell precís moment fent cap llançament d'objectes o cap fet que es pugui considerar que podria arribar a ser delictiu. No? Tot el contrari, simplement estaven a la manifestació, estaven tornant a casa o estaven resguardant-se perquè veien que el panorama no volien estar allà al mig del carrer per l'actuació policial que hi havia havent-hi, i en aquell moment són detinguts. No? Per tant, vindria a ser aleatòries, per dir-ho, no sé si és la pregunta que, o la paraula correcta, però vull dir, sense estar involucrats en un acte, diguéssim, violent en aquell moment, són detinguts. En els casos que nosaltres ens hem trobat, com bé deies, l'atestat, no? La documentació que ha de fer la policia per dir, doncs, detenim aquesta persona perquè ha comès aquests fets i aquests fets podrien ser tipificats com un delicte X, les proves que hi ha, en els casos concrets que jo he vist i els meus companys, no són més que la manifestació en concret d'un agent o diversos agents que manifesten que havien vist en un altre moment o que havien reconegut aquesta persona d'un altre moment i que ara la detenien per uns fets que podrien ser delictius. Llavors, això sí que és certament preocupant, sobretot perquè aquests atestats, aquestes diligències d'investigació, són el fonament que després té el Ministeri Fiscal per demanar les penes de la presó preventiva que està demanant, no? Perquè les detencions es fan d'aquesta manera, no hi ha altra prova que aquestes identificacions amb atestats que sí que es ve que tenen un redactat més aviat vaga, general, de descripció de com ells veuen que s'està desenvolupant una manifestació, però que en cap cas, els casos que jo he vist, s'individualitzi una conducta concreta a la persona detinguda, cosa que és greu, perquè en dret penal les responsabilitats s'han d'individualitzar en una persona, en uns fets concrets, i veure si això ha de ser criminalment responsable o no, però no és aquest el cas. No. Què passa amb aquests detinguts? Ara mateix, quina és la situació? Bé, ja s'ha anat veient que hi ha detinguts doncs, que efectivament estan en presó preventiva i això seguirà el seu curs i amb els recursos que s'hagin d'interposar. En els casos que jo he assistit sí que se'ls va posar en llibertat amb altres mesures cautelars. Perquè, com estava dient, ha anat variant al llarg de la setmana, però sobretot en el context de la manifestació de divendres de la vaga general, que són els detinguts que jo vaig assistir, se'ls estaven imputant delictes com de desordres amb l'agreujant corresponent o d'atemptat contra l'autoritat amb l'agreujant corresponent. Això vol dir que amb la darrera reforma del Codi Penal aquests delictes van des de penes de 6 mesos de presó fins a 6 anys. Si s'apliquen aquests agreujants, que de moment no hem vist cap fonament perquè es faci així, però és com s'està fent. No? Aleshores, Fiscalia, en tots els casos que jo he atès, i altres companys també, està demanant sistemàticament presó per a aquests joves. En base a que són delictes els que se'ls imputen, que tenen penes fins a 6 anys, que per tant són penes elevades, i en base doncs, al risc de reincidència, bàsicament, està demanant aquestes penes de presó preventiva. Senyor Gil Matamala, què li sembla tot això? Vostè, que ha estat sempre un referent en la defensa dels drets humans, s'està anant molt enrere en aquest sentit? Però d'una forma escandalosa. El més preocupant per mi és que hi hagi jutges en aquest moment, hi ha alguns jutges a Barcelona, i no estem parlant de jutges de l'Audiència Nacional o Consells de Guerra, sinó jutges d'instrucció, que estan de guàrdia en el moment en què se'ls presenta un detingut, que puguin, davant de la situació i del que veiem i tots coneixem, perquè el fiscal demani presó, accedeixi a la presó. Que això és el més preocupant. Això vol dir que ja comencem a tenir els efectes directes i immediats de la sentència del Suprem. Què buscaven? Això no s'havia vist mai. Un assumpte de desordres públics, inclús atemptat contra... Inclús amb la modificació ja absurda de l'elevació de la penalitat, però no s'havia vist mai la presó preventiva, o en casos molt concrets en què efectivament ja el detingut seria trobar algun objecte
en el seu poder o hi ha testimonis, no hi ha solament la gent de policia que acrediten que ha llançat realment un objecte i ha produït unes lesions concretes. No és impossible que es decreti la presó preventiva, però és absolutament excepcional. En la forma que s'explica, em sembla que és una... que això està dibuixant una situació molt perillosa de caràcter repressiu, en el sentit de que la sentència per sedició, aquesta condemna per sedició, en la qual resulta que no és necessari que hi hagi violència per ser condemnat per sedició, en la que s'ha inventat el concepte de com a element de fet que justifica la sedició és la resistència passiva. Doncs si amb la resistència passiva ja et poden condemnar per sedició a una pena que com a mínim va de 8 fins a 15 anys, doncs imagina't, si a més hi ha una situació mínima de violència, el que podem veure, no? Per tant, estan en risc els drets a vaga, clar, vull dir, a protesta, tot això a manifestació... té una claríssima finalitat i funcionalitat d'impedir l'exercici del dret de protesta i de manifestació en concret. I això què diu de la democràcia espanyola? Doncs que s'ho faci mirar. Sònia, què recomaneu als joves que s'estan manifestant, qualsevol, no només els joves, sinó els que no són tan joves i també es manifesten i potser, a banda de rebre, com en el cas del Jordi, són detinguts? No sé si hi ha una mena de normes a seguir o de protocol o no, per part dels advocats, sí. Perquè en aquell moment de detenció mai saps ben bé què és el que has de fer, no? Si potser no has tingut mai abans un advocat a la teva vida, no? Diguéssim. Clar, exactament. Nosaltres ja som defensores, que és la xarxa d'advocats i advocades i altres professionals que estem una mica assistint a protegir el dret de protesta, el dret de manifestació i el dret de les persones detingudes. Sí que vam treure des del principi una sèrie de recomanacions, no? Que ni joves ni grans tenen per què saber, perquè pot ser que no s'hagin trobat abans en contextos d'aquesta mena, no? Pel que fa a les detencions, sí que una mica les recomanacions que nosaltres posem sobre la taula, que són bàsiques però que és important tenir presents per si ens hi podem trobar, és en primer lloc que quan hi ha una detenció, si la presenciem, intentem recollir el màxim nombre d'informació sobre la persona detinguda, el lloc, què ha passat, quin cos policial és el que ho ha fet, si hi havia càmeres per la zona, etc. Perquè això pot ajudar molt després tant a trobar la persona detinguda com poder prendre les accions legals o de defensa que corresponguin. Si la persona és detinguda en primera persona, evidentment tenim els drets, perquè és molt important conèixer els drets que un té per poder-los defensar si és que no te'ls garanteixen des de les institucions, no? Llavors, evidentment, dret a assistència lletrada, és un pilar del dret de defensa, que vol dir que si tenim una advocada, un advocat de confiança, puguem donar el seu nom a comissaria perquè el cridin i ens representi. I si no en tenen? Si no en tenen, se'ls assignarà un advocat d'ofici. I cap problema, en aquest cas, sí que és important demanar les dades de l'advocat d'ofici quan ens el trobem per poder mantenir el contacte i fer això, no? Per tant, en cap cas pot haver-hi una declaració policial, qualsevol actuació d'investigació sense que hi hagi l'advocat present. I això ho lligo també amb la següent recomanació. Nosaltres recomanem sempre no declarar comissaria. Per què? Perquè en aquest cas podem no saber, i és la majoria dels casos, no sabem encara de què se'ns acusa, en base a quines proves, a quins fets. Per tant, a comissaria no es declara, encara menys si no tens l'advocat, però inclús així, doncs, l'advocat que tingueu ja us ho recomanarà, no? Però perquè sempre després passarem a disposició judicial i és allà on podem fer les declaracions davant d'un jutge tenint tota la documentació per saber de què se'ns acusa i poder impugnar la detenció, inclús. Molt bé, doncs ara vull conèixer una mica l'opinió dels companys periodistes. Roger Palà, que et veig aquí entre l'Ot i l'Indigo, digues, com estàs veient tot això que ens estan explicant avui aquí i el que es veu al carrer, que per cert m'estan explicant els companys que de moment la situació està una mica més calmada que fa una estona. No, doncs comentava l'August, no?, que era molt excepcional el fet de decretar presó provisional en casos de desordres públics o d'atemptat a l'autoritat. Realment és així, ha estat molt excepcional. Jo recordava ara el cas
per exemple, de la manifestació antifeixista del 12 d'octubre del 99, en què sí que hi va haver 14 empresonaments, no? I en aquell moment la jutgessa que els va decretar per delictes de desordres públics parlava de l'alarma social, no?, com un justificant, no?, per decretar aquesta presó preventiva en aquell moment, no? Aquestes persones van estar 13 a 14 dies en presó. A mi m'agradaria preguntar-te o preguntar-vos, no?, fins a quin punt creieu, a partir de la vostra experiència, si aquestes presons provisionals es podran mantenir molt en el temps. És a dir, si realment podem pensar que aquesta presó provisional s'allargarà setmanes, mesos, fins que arribi el judici, no? Perquè realment, des d'un punt de vista polític, està clar que aquestes presons provisionals no afavoreixen la resolució del conflicte en cap cas. És a dir, l'únic que generen és més tensió, és més ressentiment i, evidentment, doncs, poden inclús propiciar, doncs, que es reprodueixin situacions com les que vam viure la setmana passada, no? A mi em fa l'efecte que el que està passant avui a Barcelona no pot comparar-se, no?, encara que hi posem moltes càmeres i posem molts focus, no?, però no pot comparar-se al que es va viure la setmana passada, no? Llavors la pregunta seria, fins a quin punt, partint de la vostra experiència, creieu que aquesta presó provisional pot prolongar-se en el temps? Això depèn del jutge. Efectivament, aquí el problema és que la judicatura en general ha pres una iniciativa, actua d'una manera que sembla que no tingui en consideració més que els seus propis criteris i no s'interessa pels efectes, aquests efectes que comentaves, que és en relació a l'evolució dels fets. Hi ha una gran discrecionalitat. Els jutges estan prenent una preponderància, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, un paper protagonista en tot això, que és una altra de les coses que preocupa moltíssim, perquè hi ha... Aleshores, esclar, aquí intervindran molts jutges diferents, perquè hi haurà, i efectivament a Barcelona hi ha un considerable nombre de jutges perfectament normals, correctes i assenyats, i aquests, naturalment, doncs, ja estic segur que no han decretat en cap cas la presó, n'estic convençut. I els que sí ho han fet, doncs, realment... S'ha de pressuposar que actuen, com diuen, en virtut de la presó. La justificació és la possibilitat de reincidències, i els tenim aquí en presó perquè no tornin a sortir al carrer a cremar brossa. Doncs se suposa que si la situació es normalitza i es tranquil·litza, aquest argument deixarà de tenir vigència i es produirà la llibertat. Si la situació va més o es manté, doncs ja depèn del criteri de cada jutge. Evidentment no es pot prolongar en el temps. En certa manera, el sentit comú es fa pensar que és impossible, més enllà d'uns dies o un parell de setmanes com a màxim. No voldria imaginar que per una qüestió, per haver fet una... Lo de les barricades, la veritat, jo no he vist cap barricada encara. Les barricades, a la Comuna de París del 1870 va haver-hi barricades, però aleshores se saltaven les llambordes del carrer i es creaven les muralles de pedra, i a l'altra banda hi havia uns revolucionaris armats que disparaven protegint-se. Això és una barricada. Què és el que hem vist ara, doncs, aquests dies, senyor Gil Matamala? Hem vist una pila de brossa que crema. I crema de contenidors, diguéssim. I un contenidor que crema, però això no és una barricada en termes militars, ni jurídics, em sembla, aquí no. Però bé, això ja és una... En fi, em sembla contestat, més o menys. Hem de fer una pausa per la publicitat i seguim Preguntes Freqüents amb els companys periodistes i amb aquesta taula d'anàlisi. Ara tornem. Seguim al Fax parlant de les protestes i de les concentracions, les manifestacions, les càrregues policials que hi ha a diversos punts de Barcelona i que des que s'ha conegut la sentència, doncs, han donat molt que parlar. Estàvem abans de la publicitat amb els companys que avui ens acompanyen, els companys periodistes. Anem amb l'Oriol Soler. Oriol. Bona nit. Bona nit, digue'ns. Bé, jo crec que afortunadament la nit d'avui els incidents són molt menors que els que van patir divendres passat, per exemple. L'últim balanç que ara passava al servei d'emergència són 15 ferits, 5 d'ells Mossos d'Esquadra. Però a mi m'ha interessat molt la reflexió que feien el Lot i la Indigo,
i crec que és molt interessant perquè han sabut diagnosticar molt bé l'atzucar quan es troba el moviment independentista, però no m'ha acabat de quedar clar el fet de traslladar la lluita al carrer i elevar el nivell de conflictivitat, de quina manera pot fer sortir el moviment independentista d'aquest carreró sense sortida que tan bé heu diagnosticat? Contesto jo? Tots dos, si sí, dieu el que... Jo crec que... O sigui, una de les coses que jo també deia a l'article, per exemple, és que dintre de l'independentisme s'està fent una mica hegemònica aquesta idea de que no tenim prou suport, com que en cap elecció ni en el referèndum, en estricto senso, diguéssim, hem superat el 50%, no tenim prou legitimitat per imposar la independència a l'altra meitat de la població. No? És una frase que es diu molt. Esquerra, per exemple, la repeteix cada dos per tres. Portar el conflicte al carrer ens ajuda perquè fa que... És a dir, posa en relleu la gran trampa d'aquest argument, que és, si hi ha un conflicte nacional en què, jo no sé quines són les proporcions, però més o menys tots estem d'acord amb que és meitat i meitat, si hi ha un conflicte nacional en què es convé que la meitat de la població no pot imposar la independència a l'altra meitat, o sigui, la conseqüència d'això és que amb la meitat de la població que no dona suport a la independència tampoc pot imposar l'estatus quo, diguéssim, a la meitat independentista. Aleshores, quan la meitat independentista està desposseïda dels canals d'expressió a través de les institucions, sortir al carrer, fer, jo què sé, 50 urquinaones durant una setmana obliga els governs, tant l'espanyol com el català, a tractar el problema, és a dir, és insostenible una situació del darull. I enquistar-se també, no? Perdona. I que s'enquisti el problema, també hi ha aquesta possibilitat. Jo no ho crec, això. En el moment en què... O sigui, si aquesta setmana, per exemple, cada dia en tot el territori hi ha aldarulls de manera generalitzada com els del divendres de la setmana passada, diguéssim, o sigui, hi ha un moment que és insostenible. Ho estem veient. Ara mateix tenim la sort, no sé si es pot dir sort, però tenim la casualitat que arreu del món hi estan havent protestes i estem veient que en molts llocs on són més, diguéssim, més determinants i més decisius i tenen més clar fins a quin punt l'agressivitat que fan servir a les manifestacions és legítima, els governs han de cedir, els governs han de fer concessions, perquè un govern no pot mantenir... en el país una sensació de normalitat i una situació de la policia cada dia al carrer apallissant manifestants. És insostenible, això. Per això dic que en un moment on la lluita política a través de les institucions està totalment desgastada i és totalment inútil, almenys ara, de moment, l'única opció que tenim és aquesta. Ara, també és una trampa creure'ns que així ja ho tenim tot, perquè si això no remou políticament tot el que ha de remoure, i si no hi ha un canvi d'estratègia, si no hi ha un canvi de lideratge, si no hi ha un canvi d'idees, si no hi ha un canvi de cultura política en definitiva, tot això no va enlloc. Índigo, digues. Sí, bueno, molt d'acord amb el meu company. Jo també el que anava a dir és que... O sigui, crec que quan s'han esgotat tots els canals més convencionals, hem vist que no hi ha manera d'arribar a una autodeterminació pactada, hem vist que la via institucional no serveix per res, doncs comencem a obrir altres canals més radicals, podríem dir, com per exemple són els que hem vist aquesta passada setmana. Crec que aquests canals són importants i són legítims i han transcendit bastant els fets que havien passat fins ara per uns quants motius. Primer de tot, crec que posen en relleu l'urgència d'aquest problema català. Totes aquestes manifestacions que estaven fent fins ara podien ser simbòliques, pacífiques, podien tenir molt seguiment, però al final no estava alterant la normalitat, no estaven tenint un efecte i un impacte sobre la vida de la gent. Aquestes mobilitzacions que estem veient generen un impacte, fan que la gent no pugui seguir amb el seu dia amb normalitat perquè hi ha unes mobilitzacions, perquè hi ha una urgència, perquè hi ha un problema. Llavors, això per visibilitzar aquest problema i també perquè, bueno, polititzar el conflicte, que formi part de la vida personal de les persones. Això és molt important. Després, a nivell internacional, també hem vist com s'ha fet una crida. A nivell, bueno, a Espanya hi ha hagut manifestacions i atencions, tant a València, a Madrid, a altres llocs. A nivell internacional també s'ha entès molt com aquest problema, estan veient com reacciona la gent catalana davant de la injustícia. O sigui, al final hi ha una ràbia que s'ha de canalitzar, hi ha una repressió brutal i excessiva i la gent surt al carrer, canalitza aquesta ràbia, s'organitza i també legitima i posa de manifest una mica tot això que està passant. I bueno, jo crec que per això, com deia el meu company, també calen evidentment doncs, un canvi de lideratge, un canvi de cultura política, canvi d'idees, però el primer pas és aquest, és poder trencar una mica amb el que creiem mainstream, el que creiem correcte a les manifestacions, començar a legitimar altres tipus de lluites, començar, per exemple, parar de...
criminalitzar certs actes com pot ser tapar-se, començar a entendre que fem coses per autodefensa, començar a entendre també que la violència no és la nostra sinó la que estan fent els cossos de seguretat, el sistema judicial, i es comença per aquí, o sigui, es comença també amb canviar el discurs i posar una mica la combativitat a les manifestacions i a les mobilitzacions. Anna. Bueno, a veure, a mi és que tot això em sembla una mica delirant, dit amb tot el respecte. Vull dir, a mi em sembla que es diuen... O sigui, una cosa és que un vulgui, un cregui una cosa, i una altra cosa és que un es pensi doncs, que és la veritat revelada. Per exemple, senyor Gil Matamala, jo el respecto a vostè molt la seva trajectòria, però vostè sap que ha dit coses aquí avui que no són veritat. Precisament en Espanya és un país, Espanya, la seva globalitat, Catalunya inclosa, on tota la vida s'ha abusat moltíssim de la presó preventiva. De fet, jo recordo un precedent important quan l'any 92 el jutge Baltasar Garzón, que avui en dia ha fet una evolució ideològica curiosa, va ordenar la detenció d'una sèrie de persones acusades simplement de pertànyer a Terrella. No havien cremat ni un contenidor ni una bossa de deixalles, eh? I van ser detingudes preventivament i fins i tot van denunciar tortures que aquí no es van investigar mai, que el Tribunal d'Estrasburg va donar una bona cleca al sistema judicial espanyol per no haver-les investigat mai. Hi ha forats de discrecionalitat al sistema de la justícia espanyola. Un d'ells permetrà aviat que els presos, els condemnats per sentència de l'1 d'octubre, tots sabem que es menjaran els torrons a casa seva aquest Nadal i tots sabem que això serà en aplicació de les legítimes competències que té que hi ha en aquesta comunitat autònoma per aplicar criteris, diguem, de vigilància penitenciària. Aquí, per exemple, en un moment que ni els bascos volien les competències penitenciàries, en Pujol si les va voler, i ara això servirà per això. Cosa que, dit de passada, a mi em sembla bé. Penso que és una mostra de com no vivim en un estat tan repressor ni tan horrorós. D'altra banda, home, jo faria una reflexió. O sigui, si estem voltats de jutges feixistes per tot arreu, si no només és l'Audiència Nacional, el Tribunal Suprem, sinó que vostè diu també que els jutges de Barcelona cometen l'error intolerable de no mirar les conseqüències polítiques, sinó simplement aplicar les lleis que han d'aplicar. És clar, això a on ens porta? Vull dir, a veure, tu, Índigo, parlaves, has dit, i a més us deies amb molta il·lusió, i a mi m'ha semblat que ho deies de bona fe, jo vaig votar per primer cop l'1 d'octubre. No, Índigo, tu no has votat, allò no era votar. Allò era una gincama, m'entens? Vull dir, la democràcia que ha costat molt a Espanya i a tot el món i que hi ha hagut molta gent que ha perdut bous i esquelles, i vostè ho sap, vostè per edat i per militància. Anna, l'acte de votar hi era. A veure, que tu ho consideris una gincama, no o que qualsevol altra persona ho consideri una no altra cosa. No es pot frivolitzar la democràcia aquesta, no se li pot escoltar no, em refereixo que tu tens la teva opinió ella i segurament no, ella té la seva no i votar. Aquí ens agrada respectar-les totes. Votar és una altra cosa. Però és que, a part de la meva opinió, o la teva opinió, o la teva opinió, o la teva opinió, hi ha uns fets mínimament objectius. Per exemple, només mirant les imatges que heu presentat, jo no he vist cap càrrega policial. He vist gent carregant contra els policies. He vist gent dient-li, fora les forces d'ocupació, a Mossos d'Esquadra, que ja és d'Aurora Boreal. Llavors dius, a veure, dieu, oh, és que... A veure... Només us faig una reflexió. A veure, hi ha gent a la presó, gent com la Carme Forcadell ha acabat a la presó, gent com en Raül Romeva ha acabat a la presó. Vosaltres us penseu que amb totes aquestes protestes podeu invertir la tendència, vull dir, em sembla que vosaltres voleu de bona fe una independència que jo crec que mai es produirà, però en realitat us creieu que esteu legitimant això, el que esteu legitimant és uns governants fallits, un moviment independentista fallit que utilitza tot aquest sidral, diguem-ne, doncs, com a moneda de canvi per aconseguir coses. Si una Carme Forcadell ha pogut acabar la presó, què us pot passar a vosaltres? Vull dir, a veure si algú es desperta d'alguna vegada i se'n dona compte de que això no és ni tan sols un atzucar, que això és una trampa mortal i una gran enganyifa, i la gent, em sembla que la gent jove esteu per altra cosa que per justificar tots aquests disbarats, sincerament. I aquí és la meva opinió de moment. Sí, digues. Molt breument. Breument, si us plau. Primer de tot, nosaltres no ens pensem res, no tenim cap veritat revelada, no estem exaltats per la ràbia ni per cap líder que ens fa servir de carn de canó mentre ells, jo què sé, fan passadissos a les manifestacions. Nosaltres, i crec que la majoria dels meus amics i la majoria del meu entorn i la majoria de gent que conec que s'ha mobilitzat,
és gent que sap perfectament a què s'exposa, a quins riscos s'exposa, que generalment ha reflexionat i sap per què és allà. No som, no sé, no vivim en una altra galàxia, és a dir, podem debatre, però si és de tu a tu, és a dir, si és tenint en compte que la nostra posició té origen en reflexió, en que tenim un bagatge, en que hem viscut coses, etc. Llavors, vostè també ha dit, no he vist cap càrrega policial, no sé en quin món viu. Avui. No sé en quin món viu. Avui jo sí que n'he vist. Carregant contra els policials. Jo sí que n'he vist. No sé si és que vostè no té xarxes socials, no sé si és que no mira la tele, no sé... De càrregues policials n'hi ha hagut sempre. És més, només hi ha hagut... Sobretot quan ataques a la policia, o quan ataques als comerciants, o quan mous brega. No, no, càrregues policials contra gent asseguda. Contra gent asseguda... Hi ha imatges, senyora Grau, hi ha imatges. Contra gent asseguda al mig del carrer cremant deixalles. No, no, gent asseguda al terra, tranquil·lament, que ha rebut càrregues de la policia. La setmana passada va haver-hi unes imatges on es veia un grup assegut. Les imatges que hem vist avui, vosaltres creieu que són càrregues policials? El que hi ha hagut càrregues policials avui, però en qualsevol cas, bueno, Anna, es refereixen ells... Això són càrregues policials? Es refereixen ells, entenc, Ot, que vas per la manifestació aquella que hi havia asseguda, no?, davant de la prefectura de policia... I quan hi va haver, no?, la càrrega de la policia, hi va quedar un noi allà assegut. Em penso que és això, no?, el que us esteu referint. Bueno, és un continu, no només aquesta imatge que és la que s'ha fet viral. Digues, Índigo, que volies parlar amb l'Anna, també. Sí, o sigui, dues coses així ràpides. Primer de tot, vostè ha parlat d'una democràcia espanyola, que jo realment no sé on està. En el punt on tu estàs posant gent a la presó preventiva per desordres públics, tens gent a la presó 12 anys per permetre debats de Parlament, per permetre un referèndum per autodeterminació. Tens el feixisme acampant impune al Parlament pels carrers. La democràcia, jo sincerament, democràcia espanyola, no la veig. Per tant, jo crec que votar l'1 d'octubre és molt més real que quan nosaltres anem a votar les eleccions espanyoles, com poden ser les del 10 de novembre. Segon, molt d'acord amb el company. Vostè només cal que vagi al Twitter, que vagi a internet, tens tots els vídeos de la policia actuant completament desmesuradament contra els manifestants, saltant sobre manifestants, atropellant-los en furgons, perseguint-los. La policia va tapada fins aquí, van protegidíssims, com per haver de carregar quan la població civil tira uns papers, tira unes deixalles, o, com han dit abans, pren foc a una brossa que prendi barricada. A tu et sembla normal. El que em sembla normal. Tot això, o sigui, clagar foc a les deixalles... Em sembla normal que el poble tingui una resposta... Endur-te una televisió d'un comerç, apedregar la policia... Tot això et sembla normal. I a vostè li sembla normal les actuacions policials, les detencions que hi ha hagut, que hi hagi una noia que estigui a l'hospital, que no se sap com acabarà? Sí, perdó. No, però és que el Jordi volia també afegir-hi alguna cosa i anem amb l'Odell. No, jo només una cosa. Mira, Índigo, jo una vegada vaig tenir una discussió en un restaurant perquè no em volien fer una factura, és a dir, si no em feia la factura no pago. I perquè no pago va venir la policia. És que la policia està per això, per complir les lleis. I els jutges estan per complir les lleis. Jordi, digues. Dues coses. La primera, jo vaig patir una càrrega policial sense tindre absolutament cap motiu. Una càrrega policial que vam acabar a l'hospital. I m'explica el context. I quin era el context? Ja l'ha explicat abans. Ja l'he explicat abans el context. Està d'observació d'uns fets que s'estaven produint a 100 metres d'on estàvem nosaltres. I quins fets eren? I quins fets eren? Doncs que la gent estava protestant. Protestar. Però no té res que veure. O sigui, a l'input aquest no té res que veure una cosa amb l'altra. Home, jo penso que sí, al principi de causa i efecte. Jo el que li vull dir és que la violència que està demostrant qui genera la violència, ho torno a repetir, és la policia. Si amb el 50% o 60% de les manifestacions que es fan no hi veus la policia, allò s'acabaria sense cap tipus de problema, segur. Jordi, anem a l'Odell. Que vostè vol que no hi hagi policia. No ho allarguem, sisplau, és que vull parlar amb l'Odell. Molt breu, molt breu, molt breu. Vostè vol que no hi hagi policia. Vostè creu que no hi ha d'haver policia. No he dit jo això. No, diu, si no hi hagués policia... Va, deixem acabar el Jordi, Anna, sisplau. I la segona cosa, li vaig dir una cosa. A l'1 d'octubre es va votar. I es va votar perquè el 70... Digui. Digui. El 70% de la població que va anar a votar tenia més de 50 anys i votaven amb la il·lusió de tindre un futur pels seus fills i pels seus nets, que en aquest moment aquí és impossible tindre-ho. I com és impossible tindre, la gent sortirà i seguirà sortint des de la joventut fins als que tenim 60 o 70 anys.
què és el que s'està passant en tot arreu. Odei, i on porta tot endavant això? A mi em sembla que la situació que estem vivint és la conseqüència directa del fracàs de la política, i aquí hem fallat totes les institucions en cadena. Jo crec que clarament Madrid ha fallat, el govern espanyol ha fallat, el Parlament espanyol ha fallat, el govern català ha fallat i el Parlament de Catalunya també ha fallat, perquè ha arribat a la sentència... a conèixer la sentència sense tenir una resposta unitària per donar i, per tant, per vehicular tota aquesta ràbia social que s'havia estat acumulant durant tant de temps. Per tant, quan la política falla i l'única solució política es visibilitza per part de la ciutadania als carrers són incontrolables i conviuen, com comentava vosaltres, vies diferents de protesta, que pot ser que una part de l'independentisme vegi legítimes i una altra part que no les vegi, però que el temps dirà realment quines són les que s'acabaran imposant. Jo crec que ara estem en un canvi d'etapa claríssim per la falta de direcció política, en què al carrer apareixen nous actors i apareixen els joves, però apareix el tsunami democràtic, els CDRs tenen molta força, hi ha un canvi generacional, jo penso també, però també de multiplicitat d'actors al carrer, que fan que el control polític per part d'un líder o de líders socials, que a més estan debilitats, sigui molt difícil. Per tant, això fa que el moviment independentista sigui ara mateix imprevisible. Sobretot si per part de la política no hi ha una resposta que vehiculi tot això institucionalment com està passant. Relacionat amb això, se suposa que amb totes aquestes presons preventives que comentàveu que són injustes, hi haurà d'haver un moment, i crec que hi ha quatre casos en què ja s'ha produït, que hi haurà personacions, no, de la Generalitat i de l'Ajuntament de Barcelona, suposo, com a acusació particular, i per tant demanaran, no, què consideren que s'ha de fer amb aquests presos. En els quatre casos que crec que ha transcendit han demanat llibertat en fiança, m'agradaria saber a nivell d'advocats com prepareu quan es produeix aquest moment, si és que s'ha produït, i quina resposta esperaríeu de les institucions, tenint en compte que dieu que s'estan vulnerant drets fonamentals i que hi ha situacions tan injustes com que en els atemptats no s'especifiqui ni què és el que ha fet individualment aquella persona que està presa. No? Bé. A veure, la detenció, bé, que és un moment molt conflictiu i més si acaben en presó preventiva, però és l'inici d'un procediment. Haurem de veure aquests procediments com van avançant, com segueixen, i aquí sí també posar un apunt de que advocats i advocades que portem temps amb aquest tipus de casos, en altres moments, són casos que en moltes ocasions han quedat en res, finalment, perquè també hem donat aquí un to positiu de dir, bueno, haurem de veure, però amb la llei a la mà, igual que no s'han d'aplicar aquestes presons preventives i que esperem que en uns dies, amb els recursos o quan es calmi el context, redueixin, doncs també haurem de veure cap on van els procediments. Jo aquí sí que volia afegir dues coses, també en relació a la primera pregunta. Sí que ens estem trobant que els jutges, inclús quan no apliquen la presó preventiva i apliquen altres mesures cautelars, apel·len a aquest context de manifestació i com aquesta actuació preventiva generalitzada, que entenem que és completament contrària a l'objecte del procediment penal, no és aquest. No? I per això hi ha aquestes mesures de no acostar-se a manifestacions, etcètera, etcètera. No? Entenem que això no hauria d'anar per aquesta via. En segon lloc, no només ens estem trobant amb detencions que podem creure que són irregulars o que no han d'anar enlloc perquè no hi ha proves suficients, perquè no hi ha fets que siguin delictius, sinó que, a més, en diversos casos, i concretament un dels que he portat jo, hi ha violència policial durant aquesta detenció, no? Amb un tracte especialment vexatori i humiliant, en un context en un espai molt reduït i en què no hi ha cap tipus d'argumentació per justificar que hi hagi una actuació de brutalitat policial com sí que hi ha hagut. No? Per tant, en aquests casos també haurem de veure el curs que tenen, no només a l'hora de portar la defensa d'aquestes persones, d'aquests joves detinguts, sinó també les acusacions que es puguin efectuar de cara a abusos policials. Us agraeixo molt a tots que ens hagueu acompanyat aquesta nit, que heu estat esperant molta estona a dins, però el que estava passant en aquests moments a la ciutat de Barcelona demanava evidentment ser-hi allà, en directe, amb les càmeres, amb els focus i amb el que calgui. Per tant, gràcies per haver-nos acompanyat, ha estat un plaer, i fins a una propera ocasió. Que vagi bé. Mira, podeu sortir per aquí, si voleu. Moltes gràcies. Un plaer, que vagi bé, senyor Gil Matamala. Vagi bé, Jordi. Anem a veure com està l'última hora a la ciutat de Barcelona. Tenim el Miquel Sabe, no sé concretament a quin punt, no ho sabrem. Miquel, on ets?
Bona nit, Cris. Doncs a aquesta hora som a l'encreuament entre Diagonal i Passeig de Gràcia i el que us podem ensenyar en directe és que un grup de manifestants en aquests moments estan tallant la Diagonal. Els veieu aquí asseguts, estan desplegant algunes pancartes, alguns domassos on hi diu llibertat presos polítics. La situació a aquesta hora és de ja de calma. La policia fins fa un moment estava aquí a la zona de Jardinets de Gràcia, però fa uns pocs minuts que tots els furgons dels Mossos d'Esquadra ja han marxat cap aquí. Fa un moment els hem vist que anaven cap a la zona, cap a Diagonal, però en sentit Besòs. Per tant, l'última hora aquí, al centre de Barcelona, és aquest tall de carretera per part d'alguns manifestants que, com veieu, van encaputxats. Fa uns minuts hi ha hagut un altre tall de carretera que ha durat un minut. Veurem aquesta vegada si aguanten més el tall o de seguida el treuen i l'aixequen. Gràcies, Miguel Sabe. Bona nit. Senyor Tomàs Hendrik Ilves, benvingut al Fax. Ja. El senyor Tomàs Hendrik Ilves va ser president d'Estònia durant 10 anys, un país que va declarar de manera unilateral la independència, que va celebrar també un referèndum, i el qual Europa va reconèixer al cap d'una setmana de declarar-se independent. Per què creu que en Catalunya la reacció d'Europa ha estat diferent? Creo que hay algunas razones. Voy a continuar en inglés. Endavant. Perquè pels tres països bàltics que havíem estat ocupats. Érem independents abans, érem membres de la Societat de Nacions, la predecessora de Nacions Unides, teníem ambaixades tot arreu. Érem membres reconeguts de la comunitat internacional i Occident això no es reconeixia. De fet, era els diplomàtics occidentals, espanyols, britànics, nord-americans, no podien anar a les tres repúbliques bàltiques. La idea del moviment d'independència dels països bàltics sempre va ser la restauració. I com que les polítiques occidentals, no només occidentals, sinó també d'arreu, Japó, Austràlia, però bé, sobretot a Occident, i dels membres de la Unió Europea, llavors el que era la Comunitat Europea, van veure que es recuperava la independència i al recuperar la independència se'ls tornava a reconèixer. Alguns països, Dinamarca, Regne Unit, Estats Units, de fet, van reconèixer passaports abans de la guerra. I aquesta és la diferència, perquè i també és per això que va caldre força temps abans que no reconeguessin la independència d'altres països més enllà de les tres repúbliques bàltiques. Per tant, era un cas especial. Vostès van celebrar un referèndum. Què li sembla que les persones que van organitzar el referèndum a Catalunya siguin a la presó o a l'exili? Bé, costa de dir el que en penso. Nosaltres vam tenir un moviment de base que va organitzar un referèndum i llavors vam tenir un referèndum oficial soviètic, tots dos. La idea del referèndum que van organitzar els soviètics és perquè pensaven que tots diríem que sí, que ens encantava la Unió Soviètica. I evidentment no era així. I llavors en vam fer un segon que es va fer únicament amb ciutadans de la República d'abans de la guerra. Vam organitzar-ho amb ciutadans que havien estat o que eren descendents de la República abans de l'ocupació, del 1938, que és quan n'érem més. Però en el que vam organitzar, el que van organitzar els soviètics, no esperaven aquest resultat. L'important, però,
és que no ho vam fer nosaltres. Van dir que només reconeixerien aquell referèndum oficial i llavors que el que organitzava la Unió Soviètica. És per això que crec que hi ha una diferència. Però clar, també estem parlant de fa 30 anys i no crec que la Rússia d'avui dia permetés res com el que vam fer en aquell moment de la Unió Soviètica que s'enfonsava. Estònia hi van participar el 80% de la població en aquest referèndum, va guanyar el sí amb un 78%. És aquesta la clau? Falta suport social a Catalunya, en aquest sentit? No ho sé. No ho sé exactament quina és la situació a Catalunya. Per tant, em costa de dir. Però no crec que sigui tan important. Si hi ha una elevada participació, llavors això li dona legitimitat. Però l'altra qüestió és, i és una qüestió candent avui dia a Europa, és si quina és la majoria que seria suficient. I és un argument que es planteja en molts països. Per exemple, el fet de tenir una majoria no vol dir simplement que es pugui fer qualsevol cosa per tenir una majoria. És una pregunta difícil que crec que cal tenir en compte amb unes negociacions ben serioses, des de la meva perspectiva, però jo no estic al govern. Aquests dies vostè és a Barcelona, convidat pel Congrés Mundial Democracy for All, sobre l'impacte transformador que han tingut les noves tecnologies en la democràcia. Ara parlarem d'això, però aprofito que vostè és a Barcelona aquests dies i que s'ha trobat amb tot el que estem veient, amb aquestes protestes al carrer, amb aquests aldarulls, que ara la cosa ha anat més calmada, però què li sembla? Com ho ha vist o si li recorden alguna cosa que va viure vostè en el seu país? Bé, sí que vam tenir aldarulls el 2007, però això va ser més aviat organitzat per una potència estrangera. No va ser una cosa, uns aldarulls nacionals en el nostre país, sinó organitzats per l'ambaixada russa. I per a nosaltres no crec que és una cosa que s'estigui fent. Les protestes aquí, en aquest cas, sí que estan impulsades nacionalment. No hi ha una potència estrangera que les estigui fomentant. Nosaltres sí que vam veure el govern rus fomentant protestes i manifestacions, fins i tot als Estats Units, el 2016, com des de la fàbrica de trolls de Sant Petersburg, per exemple, les pàgines de Facebook i tot això. I també sabem que Rússia ha actuat de manera activa a través de trolls a Catalunya i a Madrid, no ajudant una banda o l'altra, però sí que mirant de crear una certa confusió. Què és la democràcia digital? No tenim tant de temps com per explicar-ho. Si ho podem fer una mica resumit per entendre què és. Es tracta de reconèixer que en els darrers 5.000 anys l'administració, el govern, s'ha fet d'una manera que es pot transformar per complet amb les tecnologies digitals per tal que sigui més eficient, molt més transparent i per tal que la ciutadania tingui més veu de la que ha tingut en el passat. Això no vol dir que s'hagin de votar totes les lleis, perquè això no funcionaria, perquè només hi participaria una minoria i això es podria manipular fàcilment. Però el que vol dir és transparència, donar més veu i això és el que hem mirat de tirar endavant. També amb les votacions per internet. En les eleccions europees, un 46% de la població va votar per internet i jo dic que és més segur que no pas les votacions en paper. De quina manera les xarxes socials, vostè ara parlava de trolls, de quina manera les xarxes socials estan transformant les democràcies? Bé, sens dubte,
s'estan fent més polaritzades perquè estan manipulades per tota mena de forces, fins i tot. Si sabem, per exemple, que les eleccions nord-americanes o el referèndum del Brexit, que Rússia hi va participar de manera activa, ens fixem en les eleccions properes del 2020 als Estats Units, podem preveure que els russos, els xinesos i els iranians hi seran. No sabem a qui ajudaran els iranians, però sens dubte els russos, el Donald Trump, i els xinesos, possiblement, que estan patint l'actitud de Donald Trump, potser ajudaran el seu contrincant, i a saber a qui ajudaran els iranians. El fet és que hi haurà molts participants en aquestes eleccions que no seran els ciutadans nord-americans. I sabem que en el cas del referèndum pel Brexit i possiblement en d'altres eleccions hi ha hagut una mena de manipulació externa que abans no hauria estat possible, abans de l'era digital. Però això no té res a veure amb la digitalització o de la bona democràcia. Això és el que passa amb les xarxes socials. Parlàvem fa una estona de què és la democràcia digital. El govern català crec que s'ha posat en contacte amb vostès per impulsar també una administració digital. Quins avantatges pot tenir per un país com Catalunya, això? Doncs totes les mateixes avantatges que hi ha, la transparència, la comoditat, sens dubte reduir la corrupció, que potser no és un problema aquí, però sí que en llocs on hi ha hagut l'administració digital ha fomentat una major transparència, les coses funcionen millor. I jo diria que una cosa que m'ha sorprès molt, sent on soc avui, Silicon Valley, és que es trobes en un lloc on hi ha la seu, per exemple, de Tesla, Apple, Google, Facebook, Palantir, tots aquests. És la meca de les telecomunicacions i de la informàtica. Però si mires de fer res al sector públic, obtenir un carnet de conduir és com si estiguessis als anys 50. Hi ha aquesta enorme desconnexió entre aquestes coses fantàstiques que es fan en el sector privat i, en canvi, el sector públic està completament estancat. I aquí és nosaltres. De fet, nosaltres no som una meca de la informàtica i les telecomunicacions a Estònia, però sí que tot el que fem al meu país, amb el govern, a banda de tres coses, es poden fer per internet, que és casar-se, divorciar-se i comprar una propietat. Per això sí que ha de ser presencial, però la resta es pot fer per internet. I això ens estalvia un 2% del PIB a l'any, que així és com paguem l'OTAN, perquè hem de destinar aquest 2% per l'OTAN. Però bé, uns estalvis molt importants, i sobretot jo diria que la confiança de la població i la creença que té en aquest sistema realment es demostra i n'estan orgullosos de manera com no ho estan a altres llocs. Hi ha gent que ho diu, que estan orgullosos de com funciona el govern. És veritat que el meu país ho poden dir. I pel que fa a Catalunya, pel que he pogut veure i després de parlar amb gent de Catalunya, possiblement es tracta d'un dels països més avançats que hi ha al sud d'Europa. Com parla la gent, com pensa, crec que està molt més avançats del que s'està fent a la resta d'Europa, per tant, estic molt impressionat. Senyor Tomàs Henrik Ilves, li agraeixo molt que hagi vingut aquesta nit al fax. Li demano disculpes també pel retard, perquè han estat tots convocats molt abans, però, com deia abans, l'actualitat mana també. Gràcies, ha estat un plaer que estigués aquesta nit avui al Preguntes Freqüents. Gràcies. Gràcies. Pot sortir per aquí. Molt bé, doncs continuem amb el programa. Esteu bé? Calor? Fred? Tot bé? Fantàstic. Ara donem pas, hem deixat l'expresident d'Estònia i ara volem parlar amb un sociòleg per explicar també tot el que estem vivint des de la vessant més sociològica. Endavant el Manuel Castells, si us plau. Gràcies.
Com anem, senyor Castells? Com va? Molt bé. Benvingut al Fax. Professor Castells, vostè avui escrivia un article a La Vanguardia, sí, on, entre altres coses, parlava d'explosions socials. Uh-huh. I parlava de totes aquestes protestes, no només a Catalunya, sinó tot el que ha passat a Hong Kong, el que ha passat a Argentina, el que ha passat a Xile, el que ha passat a moltíssims llocs. En volem parlar i explicar-ho també des de la vessant sociològica, però abans, si em permet, vull fer una altra connexió a Barcelona, on hi ha, crec que és el punt on hi ha el Miquel Sabe. Miquel, explica'ns què està passant. Bona nit, Cris. Doncs la imatge que us podem ensenyar en directe és aquesta. Els Mossos comencen a córrer aquí a Jardinets de Gràcia. Fins a un moment, com us hem explicat en l'anterior connexió, la Diagonal estava tallada aquí en la confluència amb Passeig de Gràcia. Fa dos minuts han pujat, veig com a mínim, cinc furgons dels Mossos d'Esquadra per dispersar aquest tall de carretera i ara, com heu sentit, estan disparant bales de foam per dispersar aquests manifestants, aquests encaputxats que fins fa 30 segons estaven tallant la circulació aquí a Diagonal davant del Palau Robert, perquè ens entenguem. Ara mateix la situació és una mica tensa. Veieu com alguns dels manifestants s'estan encarant als antiavalots, que estan preparats per actuar amb les porres a les mans i també amb aquestes armes que disparen, com dèiem, aquestes bales de foam, aquests projectils de viscoelàstica. Sembla que veiem allà una dona que ha sentit un cop de porra. Ara estem veient la repetició. Ja veieu. Ara estem veient-la, sí. Sí, ara veiem que els antiavalots comencen a pujar una altra vegada als furgons, aquí davant del llapis, per entendre'ns. Marxen per la Diagonal i continuem sentint aquests trets dels fusells que porten els antiavalots de la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra. Veiem també que alguns manifestants els estan llançant alguns objectes. Els manifestants, per entendre'ns, el que han fet és recular, han tornat a entrar cap a la zona de Jardinets de Gràcia i els furgons, que com esteu veient en directe, continuen circulant aquí a la Diagonal, a la confluència amb el Passeig de Gràcia. Jo calculo que ara hi deu haver més o menys aquí potser 200 de persones i, en paral·lel, l'helicòpter de la policia que continua sobrevolant la zona. Ara veiem que els furgons dels Mossos d'Esquadra estan fent una filera aquí a la Diagonal, com dèiem, just davant del Palau Robert. En comptem 6. I ara, com veieu, doncs el trànsit ja torna a circular, o això sembla, per la Diagonal. Veiem que aquests furgons comencen a circular, a agafar velocitat aquí a la Diagonal, i van direcció cap a Francesc Macià. Van molt ràpid i giren per aquest carrer de Riera de Sant Miquel, que teòricament un cartell diu que està tallat. Ara veiem també aquí a la dreta, us ho podem ensenyar, que alguns manifestants sembla que estaven intentant agafar algunes llambordes del terra per llançar-les com cap a la policia. De fet, veiem, us ho podem ensenyar res, és només, recompto unes 4 llambordes. I vaja, ara el que hi ha és corredisses per aquí a la zona de Jardinets. Sembla que alguns encaputxats comencen a enfilar corrents a aquesta zona dels Jardinets de Gràcia i el que volen és anar a buscar la policia, pel que estem sentint. És la imatge que us podem oferir ara en directe, Cris. Doncs moltes gràcies, Miquel. Tornem amb tu quan ens ho demanis. Seguim amb el professor Manuel Castells. Dèiem que avui vostè escrivia a La Vanguardia sobre les protestes que estan produint-se a Hong Kong, Argentina, Xile, Catalunya. Vostè deia que eren explosions socials. Què les provoca i qui són els que es manifesten? Són la gent indignada, la gent que no troba respostes polítiques a les seves reivindicacions i a les seves demandes. Simplement, escolti, el problema de base a tot el món, a tot arreu, és que la majoria dels ciutadans, jo diria un 60%, almenys segons les dades, no confien en els seus polítics, en els seus representants, en els partits, els governs, els parlaments.
I quan no passa res, no té problema, bé, es pot anar tirant. Però quan hi ha algun problema, alguna reivindicació, no tenen canals d'expressió. És mentida que hi ha una democràcia, perquè les eleccions cada 4 anys no són la democràcia. La democràcia és la capacitat dels governs, de les institucions, d'escoltar els ciutadans, de negociar, quan s'ha de negociar, de canviar el programa o les decisions. I aquest tipus de democràcia, d'escoltar i negociar, no existeix. No existeix a Espanya, no existeix a Xile, no existeix a Hong Kong, no existeix a França, per a grups socials molt importants. I doncs, quants ciutadans tenen una capacitat d'acció i no tenen institucions, surten al carrer, és l'única possibilitat. És una frustració política d'una generació. Exactament, és una frustració política. És la qüestió d'agitadors, de provocadors. Aquest sempre hi ha, però aquest no és el problema. El problema és la frustració de la gent i en particular dels joves que no tenen alternatives ni respostes. Per tant, era esperable tot el que ha passat? Sí, absolutament. Jo he escrit 3 llibres en els 5 darrers anys explicant, dient per què, de quina manera i per què el mateix fenomen és arreu al món. Si en contextes i en societats molt diferents aconteix exactament, més o menys, les mateixes coses, és que hi ha un problema de base del tipus de democràcia que tenim, que ha funcionat durant cert temps i que no funciona. Vostè explicava també que, de fet, el moviment independentista ha estat sempre pacífic, s'ha demostrat, però amb tot el que està passant aquestes darreres setmanes, d'ençà que s'ha conegut la sentència, ja hi ha qui parla del concepte violència, que l'aplica a tot el que està passant en aquestes concentracions. I vostè diu que, precisament, si es tracta de violència, aquesta violència no s'ha de demonitzar, sinó que s'ha d'entendre. Sí. Com s'entén això? Com s'entén aquesta violència, diguéssim? Per l'anàlisi de què passa, per veure la frustració. Hi havia una pancarta avui a la manifestació que deia: ens han mostrat que sent pacífics no mena a res. Una pancarta a milers de persones. Sí. No és que la gent sigui violenta, però és que la gent no sap com fer per trobar una sortida a una situació que no té sortida en aquest moment a Espanya. Escolti, el problema de l'independentisme i d'Espanya en aquest moment és molt simple. És que la legalitat espanyola no és reconeguda com legalitat per més o menys la meitat de la població de Catalunya. I fins un 70-75% pensen que per sortir del problema s'ha de votar. S'ha de votar un referèndum pacífic, tranquil, com a Escòcia, com a Quebec, i no passa res. I veurem. Aquesta és una anàlisi, no és una posició personal, una opinió. És el que pensa la gent. I què passa? El govern espanyol del PP, el govern espanyol socialista actualment, no volen ni tant qualsevol negociar. Aquest és el problema. Escolti, el setmanari més prestigiós d'Alemanya, Stern, deia la setmana passada: el problema dels polítics espanyols és que no saben negociar, no volen negociar. La política és negociació. Aquest és el problema. Si no hi ha negociació, hi ha qualsevol reivindicació o demanda que no és reconeguda enviant la policia, quan la policia surt al carrer hi ha problemes, sempre. No, vostè explicava, no només no volen negociar respecte al conflicte amb Catalunya, sinó a l'hora de formar govern. No? Ara, formar govern, discutir les institucions, i diuen, la qüestió sempre és: ah, és la justícia. Però un moment, pensem, què és la justícia? Qui anomena els jutges? Mm-hmm. El jutge els anomena el Consejo General del Poder Judicial. Qui anomena el Consejo General del Poder Judicial? Els polítics, el Parlament, a través d'acords entre ells. Doncs els jutges no són uns àngels que estan fora de la societat i fora de la política. Tenen la seva ideologia, tenen la seva política. I com són nomenats per partits espanyols que són nacionalistes,
el PP són nacionalistes, Ciutadans d'extrema dreta és nacionalista, i el PSOE són nacionalistes, doncs són nacionalistes espanyols. Sí, sí. Vostè, que és professor, un expert en sociologia, que ha estudiat molt també, a més, ara parlàvem amb el senyor Thomas Hendrick sobre les democràcies digitals, vostè ha estudiat molt com les noves tecnologies han transformat les societats, no? Diguéssim. Llavors, per exemple, una cosa que comentàvem avui, tothom té Telegram ara, no? I de fet, una cosa com el tsunami democràtic ha funcionat molt a través d'aquesta xarxa social que és el Telegram. Això, sociològicament parlant, quina explicació té i quina anàlisi representa en aquest sentit? Les xarxes socials, el gran punt són independents dels poders polítics i dels poders empresarials dels grans mitjans de comunicació. Governs o grans empreses controlen els mitjans de comunicació. És veritat que Facebook, Twitter, etc., també controlen, però no controlen. Són propietaris, però el seu negoci és que hi hagi l'informació, que passi l'informació, el tràfic. És el seu negoci, perquè el seu negoci és la publicitat amb les nostres dades. Els clics, no?, també. El clic, exacte. Sí, sí, el clickbait. Exactament. Té tota la raó. La qüestió és que Telegram és diferent. Telegram va ser creat per uns hackers russos reprimits per Putin, que se van anar a Alemanya i han creat un sistema que és totalment encriptat, que no es pot desencriptar ni la Guàrdia Civil ni la CIA, no es pot desencriptar i que és molt difícil de penetrar. No és encara la gran xarxa social, té més o menys 400.000 inscrits a Telegram. Però tots els moviments socials al món actualment utilitzen Telegram, precisament perquè no és controlable. El moviment a Catalunya ha seguit l'exemple del moviment a Hong Kong, que no és Telegram exactament, és una aplicació que es pot trobar a Telegram i que és possible d'inscriure-se a aquesta aplicació. Sí. I que no es pot detectar. Es sap quanta gent hi ha. I a Catalunya, més o menys, en el darrer mes, hi ha unes 150.000 persones que voluntàriament han baixat aquesta aplicació. S'han inscrit a Telegram i han baixat aquesta aplicació. Aquest és l'instrument d'autoorganització de totes les lluites socials quan no tenen confiança en els partits polítics. En els partits polítics espanyols o catalans. Aquest és molt important. Molta gent, sobretot els joves, estan completament decepcionats. Aquí n'hem tingut un parell ara que ho explicaven. Decepcionats dels partits independentistes catalans, que diuen independència, independència. Ah, molt bé, interessant. Com? Ah, no ho sabem. Envien a la bona gent, jo conec bé, a l'Oriol i altres. Són molt bona gent, personalment. No han fet res de criminal. Són a la presó per molts anys. I els diuen, ara, què fem? El que fem, manifestar-se. Però manifestar-se per què? Doncs, com vostè deia al principi, la frustració augmenta, i més augmenta la frustració, més la repressió, que sigui el 155, que sigui més policia, que sigui l'anul·lació de l'autonomia catalana. Senti, hi ha solament dues opcions. O finalment els catalans podran votar, o hi haurà estat d'excepció permanent a Catalunya per molts anys. I no hi ha una altra solució, perquè si no hi ha negociació, la qüestió és que els catalans no... Els catalans. Una majoria de la població catalana, que no solament els independentistes, continuaran a mobilitzar-se per votar. I si no s'accepta, hi haurà problemes d'ordre públic, hi haurà problemes polítics, i a més, la política espanyola estarà bloquejada, perquè
Tothom parla de les aliances del PSOE, del PP. La dreta espanyola no pot guanyar les eleccions, estadísticament en aquell moment, però el PSOE tampoc, perquè tothom oblida que hi ha, en el Parlament espanyol, hi ha 30 escons de partits nacionalistes catalans i bascs que no votaran ni per uns ni pels altres en la situació actual. Doncs no hi ha majories absolutes. Probablement s'acabarà en una sorta de gran coalició socialistes PP, més o més vergonyosa, de recolzament al Parlament sense govern conjunt, però és l'última línia de defensa. És quan no es pot defensar més la situació a Catalunya, hi haurà una santa aliança per veure quant de temps podran resistir. Professor Manuel Castells, ha estat un plaer tenir-lo aquesta nit al PACS. A més, vostè va tenir, si no m'equivoco, d'alumnes, persones que van protagonitzar les mobilitzacions del 68, no? Entre elles, Dani Colbendit, va ser així? I jo mateix. I vostè mateix. Exacte. Vostè es va fer classes a vostè mateix. Jo no soc de la gent que envia els alumnes i es queda a casa. Vostè donava classes i també anava. Exacte. Professor Castells, gràcies. Ha estat un plaer tenir-lo aquesta nit. No se m'aixequi, esperis, que farem una pausa per la publicitat. Farem una pausa per la publicitat i després queden encara moltes més coses, com aquesta. Seguim al Fax i ara és moment de rebre la Pilar Rahola. Com anem? Com estàs? Molt bé. Bé. Has anat avui a la manifestació, Pilar? Sí, he anat a la carrer Marina. Sí. I encara he tingut temps de passar per Via Laietana abans de venir cap aquí. I què? De manera que... Home, a veure, deixa'm començar per dir-te que m'han agradat molt els joves que avui han vingut. Sí. Els he trobat amb una lucidesa extraordinària, amb un plantejament que jo crec que ens estan fent canviar els que són més grans, en molts sentits. Jo crec que estem davant d'una generació jove que ha viscut sempre en democràcia i que pensaven que això de les llibertats era una altra cosa, que en l'1 d'octubre, que molts d'ells tenien 15, 16, 17, 18 anys, de sota van veure que aquesta democràcia, aquest estat de dret, pagava les seves mares, les seves àvies, els seus germans, que per aquí no s'anava. Després han vist durant 2 anys com fer bé les coses adequadament, com creiem que s'han de fer, no ha impedit 100 anys de presó com els líders polítics, gent pacífica, gent democràtica, i que, per tant, estan en un canvi de xip que també ens ha de fer pensar tots nosaltres. Jo, en aquest sentit, de veritat, jo estic en un procés d'autoreflexió i d'escoltar-los molts, perquè avui, per exemple, m'han agradat molt, m'han semblat de molta solidesa. És evident que jo tinc una altra mirada, però vull escoltar també aquesta mirada. I respecte al que ha passat avui, home, avui a Marina hi ha hagut molt una sensació de festa, en el sentit de festa, a veure, tots sabem per què estem allà, estem per un tema de repressió, estem per un tema d'injustícia i de lluita pels drets civils i polítics i per la llibertat. Però sí que és veritat que estàvem tots molt més relaxats. Clar, després ja a Via Laietana la cosa s'ha complicat molt. I hem tornat a tenir, si em permets que ho digui, i em sap greu dir-ho, perquè jo continuo pensant i creient en la policia democràtica, però hem tornat a tenir actuacions policials que són indefendibles, i que necessitaran moltes explicacions. Mira, l'altre dia sentia, no me'n recordo qui, que deia la policia en democràcia no té el monopoli de la violència, té el monopoli de la força, que no és el mateix. I avui veiem, hem vist novament accions que són violentes, que són absolutament innecessàries, que no estan en els protocols. Ens hem passat la vida parlant de com la policia devia tenir uns protocols policials, de que havia de ser una policia democràtica, que no sé què, i ens trobem en unes situacions que són molt alarmants i que, a més, són injustificades. Escolta, hem pogut veure, no sé si s'ha vist aquí, jo ho he vist, un furgó de la policia pujant damunt d'una vorera i atropellant gent, o anant darrere de la gent que estava a la vorera. Hem vist, no, heu ensenyat les imatges d'aquella dona, d'aquell senyor, escolta, que tenim... És que hem perdut 4 ulls. Bueno, i hem tingut aquí el Jordi, també. El Jordi, i em diràs quin blau portava, i em diràs aquest senyor borroca i CDR violento i peligroso i energúmeno que ens diu el president de l'Aragó, no? Escolta, amb gent civilitzada, que han estat estomacada, i portem en tots aquests dies molts ferits, massa ferits, la immensa majoria dels quals sense cap explicació.
Per tant, sí que a mi em sembla que novament estem endavant d'un dia que l'hem començat amb molta il·lusió i amb molta força, amb una gran manifestació que, per cert, senyor Batlle... 350.000 persones, no? No! Segons la Guàrdia Urbana. És mentida! Ja n'hi ha prou, senyor Batlle. Ja n'hi ha prou de manipular. Deixem dir-ho així. Hi ha prou Ajuntament de Barcelona de manipular les xifres. Saps què estan fent avui? Han rebaixat uns quants centenars de milers la manifestació d'avui perquè demà la inflaran una mica i semblarem iguals. O sigui, hi haurà una gran manifestació de la Sagrada Família, de la Sagrada Família, tota Marina, tota Marina, que en el 2014 calien 750.000 persones per omplir, l'hem tornat a omplir i diuen 350. Però quin interès té la Guàrdia Urbana a inflar-ho? Bueno, el senyor Batlle potser una mica més, no? Que no li agrada gens això de la independència, és que jo no puc parlar més clar, és que no me'ls crec. Però a més també ho ha dit el senyor, avui ho ha dit tant en Mauri com la Pelosí. Han dit, què és això? Jo estic convençuda que han dit, avui baixem i demà inflem, i bueno, més o menys iguals. Bueno, allà necessiten autocars i aves i aquestes coses, eh? En fi, i jo crec que ja n'hi ha prou. No es creu ningú amb les imatges que hi ha via aèria, ningú que hi ha 350.000 persones. Però què és això? Però si estàvem així que no podíem moure'ns. Si estava, jo tenia al darrere el Joan Iñárritu i el tenia... Home, és molt guapo i mira, no m'importava, però diguem-ne... Pilar, per favor. Estàvem tots embratadíssims. El meu marit, que és enorme, el pobre, i no sé ni com canvia. Estaves ben envoltada, no? Estava envoltadíssima de bona gent. Però vull dir-te que és evident que estem parlant també en aquest sentit d'una manipulació. Mira, en tot conflicte, ho diria en termes més bèl·lics, en tota guerra, però aquí no parlem de guerra, parlem de conflicte. En tot conflicte, el primer derrotat és la veritat. I la mentida és una arma en el conflicte. I aquí hi ha, des de fa molt de temps, una construcció d'un relat que la van repetint. Et poso un exemple. Van decidir que havien de crear un lloc comú, una idea repetida, que és que el president Torra defensava la violència. Els que el coneixem de fa anys no l'hem sentit mai defensar la violència. Mai vol dir mai. S'ha passat, si podem... Hi ha hagut gent que s'ha entretingut a Twitter d'ajuntar totes les vegades que dic que estava en contra de la violència. És igual. Surt cada dia el Sánchez de l'altre, l'altre i l'altre, en Catalunya hi ha un problema perquè el president... Escolta, ja n'hi ha prou. I com aquesta mentida, 50 mentides més. La jugada bruta que han intentat amb Esquerra Republicana, que el vicepresident Aragonès va tallar de sec, que és de... No, els bons són els d'Esquerra. Amb els d'Esquerra parlem, eh? Perquè el dolent és l'altre, perquè així aïllen, així fragmenten. I Aragonès ho va tallar a Madrid dient, escoltin, si volen parlar amb algú, parlin amb el president. Cosa que la senyora Colau no ha fet, eh? Que estàs pas al telèfon, eh? No, perquè així agafem una mica de vots. Home, doncs aleshores, si tu em preguntes com estic... Estava bé a la tarda, la gent ha estat encantadora, amable, hi havia... ràbia quan pensem en la nostra gent detinguda. M'han donat fins i tot una gent de Tortosa, m'ha dit, recorda els detinguts que tenim a Tortosa. I jo dic, bueno, recordarem tots els detinguts. Està molt bé avui l'Elisenda Pelosí quan anem dient els noms de totes les joves i de tota la gent que en aquesta situació. Estem vivint també una situació surrealista amb les detencions. Recordem que fins i tot els advocats Salellas han explicat que han arribat a tenir, està assessorant en els seus detinguts amb membres de la Policia Nacional tapada, que diu que això no ho havia viscut mai ni a l'Audiència Nacional. Estan passant coses que són de preestat d'excepció. De preestat d'excepció. I estic molt d'acord amb el Manuel Valls quan diu, escolta'm, o aquí es votarà... Amb el Manuel Valls o amb el Manuel Castells? He dit Valls? Has dit Valls? Oh, Déu meu! No, per favor! T'ha fallat el subconscient? Per favor, però és horrorós. Ara això t'ho buscaran i t'ho aniran posant, eh? Ho saps o no? A mi m'ho busquen tot i m'ho tiren pel cap, però no, el Castells, caram. No, en Valls m'ho diu que vol ser president. Com que el van fer fora de França, ara busca un lloc, una presidència. Doncs doneu-li la presidència de l'Escala, que potser li funciona, no sé. Què deies del Manuel Castells, que t'ha agradat? El Manuel Castells m'ha agradat molt quan ha dit una cosa, que jo hi participo. A veure, si Catalunya, la gent que està manifestant-se, la gent que està enfadada, la gent que ha decidit que n'hi ha prou, joves, grans, mitjans, és igual. Gent, com ha dit molt bé en Manel Castells, gent, molta de la qual potser no és independentista, però sí que és democràtica i està lluitant pels drets. Si tota aquesta gent resisteix, anem cap a una situació en la qual o faran una bestiesa a l'estat espanyol i la bestiesa els destrueix amb ells, perquè, escolta'm, al capdavall, de moment, el que han aconseguit pagant-nos, prohibint-nos votar, empresonant-nos i tot el que estan fent, el que han aconseguit és una inestabilitat enorme a Espanya, una corona que està tocadíssima,
i que balla una mica, una extrema dreta que està cap amunt i un partit socialista que no l'havia vist mai amb menys iniciatives. I em permets una mica de parlar del viatge Correcaminos, pic-pic, un tal Pedro Sánchez, va venir... A l'Hospital de Sant Pau, allà. Va venir, se'n va anar a Sant Pau, va fugir per la porta d'emergències, la va taponar, gràcies, Pedro Sánchez, i després ha insultat els metges de l'Hospital de Sant Pau. Jo crec que el viatge aquest fugaç, aquesta tocata i fuga, però diguem-ne que una tocata i fuga desafinada, que ha fet en Pedro Sánchez és un exemple més del deteriorament de la política espanyola i sobretot de la feblesa de la política espanyola. Aquest senyor és president d'un país, d'un estat, un estat poderós. Somos la tormenta, la tiniebla, no sé què són. Són un estat important, I aquest senyor no té... Ja no és que no parli amb el president de la Generalitat, que és amb qui ha de parlar, no buscant, diguem-ne, amb com divideix per altres bandes, sinó que aquest senyor no s'atreveix ni tan sols a venir amb una situació de normalitat a Catalunya dient què està passant. Van a Sant Pau, van a veure els policies ferits, que està molt bé que ho hagi fet, però no van a veure els joves ferits que hi ha, que tenim una noia que està molt greu, molt greu. El president d'Espanya va estar en aquell hospital, es va negar a veure els altres ferits, com si fossin, diguem-ne, que ja els està bé, no?, que estiguin, que hagin perdut un ull o que hagin perdut un testicle, etc. Sembla que això no importa, això no existeix. Però, a més, després ha insultat els metges. Ara hi ha un altre relat mentida d'aquests que creen a Espanya que els van repetint, o l'estat espanyol els van repetint. El relat mentida és que el paperot que van fer els metges i infermers al senyor Pedro Sánchez és per ordres del govern català. Ostres, però algú fa el cas del govern català, pobres. Mira, o sigui, que la comunitat sanitària, que jo en conec uns quants de metges, que són heavies, la comunitat sanitària, que és crítica amb el govern aquest i els altres, perquè sempre ha estat molt reivindicativa, que diria que alguna carrera tenen, que algunes idees deuen pensar. Ells solets no poden prendre la decisió de que potser, senyor Sánchez, no és oportú que vostè faci aquest acte de propaganda tan lleig quan tenim gent ferida aquí dalt, ferida a les manifestacions, molta de la qual atinyonada per la policia, I ara està molt enfadat, el noi se'ns ha enfadat, una pataleta, perquè la direcció de l'Hospital de Sant Pau, amb tota la dignitat, no el va voler rebre. I jo, quan vaig posar-ho a Twitter, vaig tenir dues respostes que em van semblar interessants, de dos metges, un dels quals, recordo perfectament, deia: «Senyor Sánchez, soc metge, i per tant el meu compromís és amb la vida. Si a vostè tingués algun problema, com a metge lluitaria fins al final per salvar-li la vida. Com a ciutadà em sembla indigne». I aquest és el concepte. És a dir, hi havia metges enfadats, perquè davant d'una situació de repressió com la que vivim, aquell senyor anava a fer el paperot. Llavors se'n va anar corrents, vam tenir aquell xou dels cotxes del senyor Sánchez tapant urgències, aquell de la tormenta amb el subfusil, allò traient el cap, sort que no va treure el subfusil aquell. Tot plegat és molt patètic. I després treuen la mòmia aquella d'en Franco i li foten honors d'estat, és una cosa que... Jo estic escandalitzada, mira... Ja veig. No, i t'acabo, potser ja deu ser temps, no? No, ja som fora. Doncs és la darrera frase que dic. Mira, l'estat espanyol té uns quants problemes, un dels quals potser és molt de fons. Un dictador, que havia matat centenars de milers de persones, va posar un rei, un Borbó. Després va haver un altre Borbó, aquest se'n va anar amb senyores i després amb elefants i els va matar i no sé què. Molt bé, i va tenir uns problemes de corrupció que em sembla que ningú se'n recorda. Molt bé. Després un altre Borbó va fer un dels discursos més vergonyants i més menyspreatius del poble de Catalunya, contra el poble de Catalunya, que va ser el del 3 d'octubre. Després hi ha uns borbonets que es veu que voten a Vox. I ara un Borbó ha portat el fèretre de l'assassí, del dictador, aquí dalt. Tenen un problema, Si tu t'imagines el cap de la República Francesa o un dirigent alemany que un seu cosí porti el fèretre de Hitler, i te'ls imagines fent els honors aquests? Pilar, que era una frase, m'has dit, Eren unes quantes. No. Gràcies, Pilar Rahola. Gràcies. No te'n vagis, mira, que ara donarem... Aprofito per... Aprofito per donar pas a l'entrevista que hem fet a Arnaldo Otegi, l'escoltem i després la comentem aquí amb els companys periodistes. Van així. Soy Arnaldo Otegi. El Estado español tiene que saber dos cosas. Una, que si sigue por la senda del autoritarismo y de la contrarreforma tendrá millones de personas enfrente. Y si quiere hacer otro camino, contará con nuestra colaboración para que nuestras naciones ejerzan el derecho de autodeterminación en paz y libertad.
12 partits sobiranistes de tot l'Estat heu signat una declaració conjunta, que és la declaració de la Llotja de Mar. Què reivindiqueu? ¿Qué es lo que significa esta declaración? Significa que las fuerzas soberanistas, no solo de izquierdas, sino algunas que no son de izquierdas también, del conjunto de países catalanes, de Galicia, de Euskal Herria, nos hemos puesto de acuerdo en sumar nuestras voluntades, nuestras fuerzas y nuestras acciones políticas para defender lo que para nosotros es un programa de redemocratización de nuestras naciones, incluso de redemocratización del Estado, que es un programa de mínimos que tiene 5 puntos, que es defensa del derecho de autodeterminación, libertad para los presos, libertades civiles y políticas, estrategias pacíficas y democráticas y políticas sociales avanzadas, ¿no? Y creo que este es un hito que ha costado mucho trabajar, de lo que nosotros nos alegramos, y que es el programa de mínimos que ofrecemos a nuestros pueblos, a nuestras naciones, también a la comunidad internacional, y también es una apelación al Estado español. Sin estas condiciones no hay Estado democrático en el Estado español. Quines possibilitats veus que pugui tenir recorregut aquesta declaració d'avui? Lo que decimos es, ¿cuál es el programa de mínimos que nos puede unir a todos para hacer frente a la contrarreforma que puso en marcha el Estado desde el discurso del Borbón un 3 de octubre? Pues este es el programa de mínimos. Con este programa de mínimos vamos a ir a Europa, vamos a ir a nuestros pueblos, vamos a ir también al Congreso y al Senado español para decirles que tienen 2 posibilidades. Una es plantear una profundización realmente en términos democráticos, que pasa por aceptar el carácter plurinacional y la libertad de los presos y el derecho de autodeterminación, o que tendrán enfrente a un bloque de millones de personas, de muchas fuerzas políticas, de diferentes naciones, haciéndoles frente y diciendo, ustedes tienen un programa de desdemocratización, nosotros tenemos un programa de democratización de nuestras naciones. Per tant, entenc que les esperances estan posades sobretot a nivell internacional, perquè torno a preguntar, quin recorregut té a l'Estat espanyol aquesta declaració? En el Estado español nosotros venimos de una situación en junio en la que, bueno, nosotros hicimos una apelación, nos comprometimos en términos políticos y electorales a parar a la derecha y facilitar un gobierno de progreso en el Estado. Por eso nosotros hicimos una apuesta por dejar pasar un gobierno que pensábamos podía ser un gobierno de Sánchez con otras fuerzas de izquierda y que dependiera de las fuerzas independentistas. Bueno, esto se ha complicado ahora, porque por un lado Sánchez no quería un gobierno de coalición y porque por otro lado, desde nuestro punto de vista, Podemos cometió un grave error, porque Podemos lo que ha hecho es, con su decisión, que la baraja se vuelva a repartir y por lo tanto no sabemos en qué condiciones vamos a estar el 11 de noviembre. Si además a eso le unimos la sentencia del procés, pues efectivamente la situación ha cambiado. ¿Por qué necesitamos ser más independentistas en el Congreso? Y lo vamos a ser. Vamos a ser más independentistas que antes en el Congreso. Para decirle al Estado español que tiene 2 posibilidades. Una es caminar hacia la contrarreforma, que es la voluntad del PSOE, y otra es caminar hacia la democratización del Estado reconociendo su plurinacionalidad y el derecho a decidir. Si optar por la primera nos va a tener enfrente, si optar por la segunda, estaremos en disposición de abordar este camino. ¿Por qué no hay al PNV en esta declaración? Bueno, hay que decir que el PNV sabía desde el inicio cuál era esta iniciativa, conocía los contenidos de esta iniciativa y ha preferido no sumarse. Había que preguntarle al PNV por qué no se suma en esta ocasión. He tenido ocasión de leer una nota del PNV en estos momentos, ahora mismo, hace escasamente 5 minutos, en la que esto le parece una iniciativa poco constructiva. Bueno, cuando uno tiene que inventarse argumentos de este tipo, lo que refleja es la extrema debilidad de sus argumentos, ¿no? ¿Cómo no va a ser constructiva una declaración que aúna en Cataluña a desde el PDeCAT a la CUP, en Galicia al BNG, en Euskal Herria a EH Bildu, con fuerzas de las islas del País Valencià, 2 países, podríamos decir, que además hace una propuesta constructiva, razonable, de democracia, que frente al autoritarismo plantea democracia, que frente al 155 plantea la autodeterminación, que frente a los recortes sociales y neoliberales plantea políticas de progreso, que además reivindica estrategias pacíficas y democráticas. Más constructivo que esto no puede ser. El PNV tiene un problema, probablemente no puede explicar muy bien por qué no está hoy en esta foto, en la que están sus socios naturales, o los que han sido sus socios naturales durante décadas, y hoy no ha estado. Bueno, no me quiero extender las críticas al PNV. Nosotros sabemos por qué estamos y lo hemos explicado. El que no esté, que explique por qué no está. ¿A Unidas Podem se le ha ofertado la opción de estar y también? No, en principio nosotros hicimos una oferta solo a las fuerzas soberanistas.
o les que enteníamos que eran fuerzas soberanistas. Encara que estiguessin a favor del dret a decidir, per exemple, com Unidas Podem ha declarat moltes vegades. Yo considero que en un momento determinado Unidas Podemos no debería de tener, si recupera el espíritu original con el que nació, muchos problemas con este programa de mínimos. Pero lo que observo, por lo menos en Euskal Herria, no sé si tanto en Cataluña y en el Estado español, es de que del asalto al régimen del asalto a los cielos y del combate al régimen del 78 hemos pasado a plantear una mesa de diálogo en la que no es descartable una consulta, no sabemos qué. Y nosotros creemos que esta es una posición tibia. A nosotros y a nosotras nos preocupa mucho que frente a una sentencia como la que ha ocurrido con el proceso, la izquierda en España, su movimiento sindical, no haya sido capaz de articular una manifestación. No estamos pidiendo que hagan una revolución, una manifestación para hacer frente a algo que ellos conocen también como nosotros, que es que está en marcha una operación involutiva en el Estado, ¿no? Entonces, no cerramos las puertas a futuro, pero Podemos debe de entender una cosa y debe responder a un emplazamiento que yo le hice cuando salí de la cárcel. Yo cuando salí de la cárcel, en el acto de recibimiento, dije una cosa que hoy quiero repetir. Yo les dije claramente a eso que es la nueva izquierda española. Si en España o en el Estado español se abre una posibilidad de democratización real, yo estoy seguro que los independentistas vascos, catalanes y gallegos estaremos ahí. Pero si no se abre esa posibilidad y si no hay relación de fuerzas para eso, y si ni estáis unidos ni podéis, y lo que sí se abre es una posibilidad de hacer eso a través de procesos soberanistas, tenéis la obligación política y moral de sumaros a estos movimientos. Y creo que esta es una oportunidad y a ver qué hace. ¿Cómo es que s'ha aconseguit una declaració conjunta i, en canvi, a l'hora d'anar a unes eleccions, no s'aconsegueix? Hay intereses legítimos de partido y después hay estrategias diferentes, ¿no? Entonces, bueno, hay quien piensa que yendo en una lista conjunta quizás no se sume, y esto ha ocurrido en la historia, que la suma de siglas no garantiza la suma de votos. Para mí, más que las listas unitarias que yo planteé, yo dije, los independentistas deberíamos ir todos juntos, y luego entendí el argumento de quienes decían, si vamos todos juntos se mezclan derechas e izquierdas y quizás eso nos impide crecer en un sector y en otro, lo que hace falta es sumar al final y que la suma sea mayor, y puedo entender el argumento, pero lo fundamental me parece que es la unidad de acción política, y es, nosotros nos tenemos que poner juntos y tenemos que defender de manera unitaria un programa de mínimos. Esto es lo que hemos conseguido. Anem a la sentència. Què et va semblar? Te l'esperaves tan dura, més? Sí, yo me la esperaba, yo incluso esperaba que sería más dura. Porque al final la sentencia no deja de ser una cosa que, más allá del debate jurídico al que algunos nos quieren llevar, a la que hay que hacerle una lectura en términos políticos. La sentencia es el precio que le pone el Estado español a votar y a ejercer el derecho de autodeterminación. Que es decir, mira, si tratáis de ir con las vías pacíficas y democráticas hacia la soberanía y hacia la independencia, primero vamos a tratar de haceros la guerra económica. Segundo, vamos a decir a Europa que nos admitan en el club. Tercero, os vamos a quitar los instrumentos de autogobierno. Cuarto, os vamos a pegar. Y quinto, os vamos a meter a la cárcel con un delito de sedición para 13 años. Bueno, esta es la gran oferta del constitucionalismo democrático español. ¿Qué es, en definitiva? Que no tienen instrumentos ni argumentos para hacerle frente a estrategias pacíficas. Y a mí esto me parece un elemento sustancial. Ellos antes tenían una arquitectura construida para hacer frente a la violencia en el País Vasco. Tenían audiencias nacionales, tenían legislaciones antiterroristas, tenían guerra sucia, tenían tortura, tenían de todo. Cuando desaparece la violencia armada de ETA, porque la hacemos desaparecer, ellos no tienen respuesta a una estrategia de carácter democrático. Ahora han construido esta respuesta. ¿Y qué están haciendo? Copiar lo que hacían allí para aplicarlo ahora aquí. La plantilla vasca. Eso es. Eso es. Se está aplicando a Cataluña. Eso es lo que está. Sí, ahora les falta algo con lo que van a tratar de trabajar mucho, que es el ingrediente de violencia. Porque eso les permite decir que no hay un problema político, sino que hay un problema de orden público. Este es el escenario que busca el Estado. Pero yo creo que ahí se equivocan, y se equivocan gravemente. Yo, la lectura que hago de lo que ha ocurrido en la respuesta catalana es una que los vascos conocemos bien. Desde mi punto de vista, hay jóvenes en este país que cuando tenían 12, 13 y 14 años fueron a votar con sus padres y sus madres, o sus abuelos y sus abuelas, y vieron cómo les pegaban. Y esto es una cosa que queda como una huella en la mente de la gente. Esa gente probablemente ha pensado que hay que defenderse de la policía de otra manera. Y ha hecho lo que ha hecho. Eso
ha hecho que también la comunidad internacional ponga el foco sobre Cataluña y diga, aquí parecía que había un conflicto que ha desaparecido y que existe. Pero después a todo esto se le ha acompañado una manifestación masiva de miles, de centenares de miles de personas de manera pacífica y democrática. Yo creo que esa es la vía. Y creo que no hay que darle al Estado la oportunidad de que trate de desvirtuar y que el debate sea de orden público. No, el debate es la república, el debate es la democracia, el debate es si tenemos derecho a decidir o no y a construir sociedades mejores. Uh-huh. ¿El que hi ha hagut a Catalunya és violència aquests dies? Vamos a ver, el problema de la violencia, y yo en mi caso particular he discutido muchas veces esto, ¿no? Me parece que hay un intento por tratar de decir que ahora el independentismo catalán es violento, cosa que me parece que es poco creíble y creo que las cancillerías europeas nadie compra. Y me parece que ha sido ejemplar el movimiento independentista catalán del modo y manera que además ha hecho las cosas de manera pacífica y democrática. Desde mi punto de vista no se le puede conceder al Estado la oportunidad de tratar de desvirtuar este relato. Uh-huh. Ahora, hablar de violencias y violencias, desde mi punto de vista, también exige un debate mucho más honrado y mucho más, digamos, en profundidad. Porque vivimos en una Europa que asiste desde hace años a la muerte de 40.000 personas, seres humanos, en el Mediterráneo, y desayunamos todos los días con croissant y café con leche. Cuando vemos lo que ha sucedido en Ecuador o lo que ha sucedido en Chile, decimos, hombre, los gobiernos allí han cedido a las presiones de la gente porque la gente ha hecho determinadas cosas. Con esto no estoy diciendo, y por eso le voy a decir, que haya que hacer nada de estas cosas. Pero lo que digo es que el debate de la violencia, cuando lo plantea el Estado, lo plantea de forma torticera y con una intención aviesa, que es tratar de mezclar el independentismo con la violencia. Y si yo he visto actitudes violentas en Cataluña en los últimos años, esas han sido las de las fuerzas de ocupación y las de las policías. Hi ha gent que parla de que hi ha calé borroca ara, a Catalunya. Bueno, porque esto es el magnífico relato que necesitarían construir, ¿no? ¿Es calé borroca? Para mí no es calé borroca, para mí además, bueno, yo no la conozco de primera mano y tengo que ser muy respetuoso, y entonces, bueno, los jóvenes que han participado y no tan jóvenes son los protagonistas de estos, pero en todas las declaraciones que han hecho han dicho, no, nosotros no vamos a hacer esto, es cuando la policía nos ataca que tratamos de defendernos. Por lo tanto, no tiene nada que ver con unos episodios que ocurrieron en el País Vasco y por lo tanto no tiene nada que ver. Lo que quieren es hacer, digamos, igualar las posiciones para hacer más llevadera o más llevadero el relato de la represión que ellos van a poner en marcha, porque yo no tengo ninguna duda de que la represión va a seguir y de que habrá nuevas operaciones policiales. Y para eso que están haciendo, construir un relato. Mm. Hi ha hagut precisament en aquests aldarulls una trentena de detinguts que han anat a presó, presó preventiva. Sí. Són presos polítics? Sin duda. Es decir, yo no tengo ninguna duda de eso, ¿no? Entonces, sobre eso, se dice, bueno, es que en España, en el Estado español, no hay presos políticos. No, mire, hay muchos presos políticos en el Estado español. Y todos los estados siempre niegan que tengan presos políticos en su seno porque eso pone en evidencia la naturaleza antidemocrática del Estado. Yo no conozco ningún estado que reconozca que haya presos políticos, pero evidentemente a verlos haylos. Y por lo tanto, para mí son presos políticos. Otra cosa diferente es que alguien me diga, bueno, son presos políticos que han cometido infracciones del Código Penal. Bien. Pero la naturaleza, el origen y la vocación de esa gente no es quebrantar el Código Penal, es que creen que han hecho determinadas cosas en función de un análisis político y en función de que han tratado de responder a una situación concreta. Por tanto, nadie puede negar hoy que hay presos políticos en Cataluña. Hi ha una operació, l'operació Judas, que va passar fa uns dies, el 23 sí. de setembre, es va detenir gent també, estan en presó. Sí. A alguns incomunicats, de fet, i s'està parlant de que els CDR són terrorisme. Què et sembla aquesta identificació que es fa d'una cosa i l'altra? Forma parte de esa estrategia de hacer creer que el independentismo catalán ahora mismo está en las mismas coordenadas que pueden permitir vender un relato en el mundo y en Europa de que el independentismo va a utilizar la violencia para conseguir objetivos políticos. Aquí el único que utiliza la violencia para conseguir que el pueblo catalán no pueda decidir ni el pueblo vasco pueda decidir es el Estado español a través de sus fuerzas de ocupación. Mm. Esta es la única violencia. Nosotros en nuestro país
se nos demanda permanentemente que demos pasos y le decimos a la gente, a los que quieran acercarse a la realidad con un criterio de honestidad y con un criterio objetivo, ¿quién ha hecho más que nosotros por la paz en este país, en este caso en el País Vasco? Nosotros sacamos de la ecuación política la lucha armada de ETA, nosotros desarmamos a ETA, nosotros hicimos que ETA desapareciera. ¿Quieren hacer el favor ellos de hacer desaparecer su violencia de una vez y que podamos votar, por ejemplo, pacíficamente, o que podamos pensar que hay una cierta paradoja en quienes además somos ciudadanos europeos, nos guste o no, y es decir, ¿por qué pueden votar los escoceses y nosotras y nosotros no? ¿Cuál es la diferencia? La diferencia es que hay un Estado que se niega a compartir un espacio de construcción democrática y pacífica para que podamos votar. Cuando se pregunta, por ejemplo, es que en el País Vasco las opciones independentistas han bajado de apoyo. Bueno, esto, bueno, siempre las encuestas pueden ser interpretadas, ¿no? Pero la pregunta que habría que hacerse sería, si habría una consulta legal, una consulta pactada, una consulta sin violencia, y además ganara la independencia y no habría veto de entrar a la Unión Europea, ¿cuántos independentistas habría en Cataluña y en el País Vasco? Y entonces los sectores unionistas dicen, claro, así sí, claro, pero ¿quién pone la violencia en este caso? Eres tú, yo quiero votar. Tú lo que haces es ponerle problemas, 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 para tratar de ganar una votación que sabes que probablemente la tienes perdida porque no tienes capacidad de seducción de nuestras naciones. El ministre ara, no? L'exmagistrat Grande Marlaska, va ser qui et va enviar a la presó, no? Dues vegades. Sí, no sé si dos o tres. Dos o tres. Però dos seguro, sí. Ara és precisament Marlaska qui està parlant de violència, que l'independentisme té un moviment radical i violent. Què et sembla? Marlaska és un juez de l'Audiència Nacional que no solament m'ha enviat a mi a prisión varias veces, mandó decenas de ciudadanos y ciudadanas vascas a la cárcel y fue reprimido al menos dos o tres veces por el Tribunal de Derechos Humanos de Estrasburgo porque pasaron delante de él gente que había sido salvajemente torturada, lo denunció y él no habilitó ningún tipo de diligencia. Estamos hablando de este tipo de personas con este tipo de criterios, ¿no? Es como cuando el señor Borrell protesta porque el The Guardian publica un artículo mío, ¿no? Cosa que yo le agradezco porque probablemente en The Guardian se habrán llevado una sorpresa, pero la pregunta que yo me hago es, ¿el señor Borrell estuvo en la cárcel de Guadalajara jaleando a los miembros de fundadores del GAL, los defendió públicamente? ¿Alguien que defendió el terrorismo de Estado puede ser ministro de Exteriores de la Unión Europea? Tot just aquesta setmana s'ha exhumat Franco. Què et sembla com s'ha gestionat tot això per part de l'Estat i concretament del govern espanyol? Sacar a Franco del Valle és molt fàcil. El problema es cómo sacas a los franquistas del Tribunal Supremo, del Constitucional, de los medios de comunicación, de la policía, de la Guardia Civil y de la clase política. Este es el reto que tienen y que no saben abordar. Y si no, pues ¿qué nos queda? Nos queda crear nuestras propias repúblicas y hacer estados decentes en cada nación, en este caso la vasca, la catalana. ¿Cómo? Pues yo creo que primero teniendo paciencia, segundo siendo cada vez más, tercero, utilizando vías pacíficas y democráticas. Y cuarto, demostrándole al mundo que una Cataluña independiente y una República Catalana y una República Vasca mejoran el mundo y mejoran Europa. ¿Quién se puede permitir el lujo de dejar la educación de sus hijos, el futuro económico de sus hijos, en manos de una clase política, económica, mediática y policial que está más cerca del Concilio de Trento que del siglo XXI. Jo, això me parece una irresponsabilitat. El seu partit va donar suport, no?, a Pedro Sánchez en la moció de censura contra Mariano Rajoy. Sí. Tornarien a donar suport ara? Si fuera contra Mariano Rajoy, probablemente sí, pero ahora las condiciones serían diferentes. Nosotros, tal y como vemos las cosas, vemos claro que ahora mismo el Estado español se está preparando para hacer frente a dos cosas. Una es Cataluña y otra es probablemente la recesión económica que está a las puertas. Para eso el Estado va a buscar un gobierno de Estado, que haga pactos de Estado. Y yo creo que el gobierno que podemos prever, si gana el PSOE, es un gobierno del PSOE con la abstención del PP. Si la opción del PSOE es acompañar la resurrección del régimen borbónico del 78, pues lo tendrán que hacer con los entusiastas borbónicos del 78. ¿Qué le sembla
aquesta situació de trucades de telèfon per part del president Quim Torra, Pedro Sánchez, que no contesta, no hasta que condenes la violència, ¿no? Pero si ya lo he condenado, ¿qué opinas? Sí, pero a nosotros nos hace una cierta gracia porque decir que tú no te pones al teléfono el presidente de la Generalitat porque no condena la violencia, a nosotros nos suena. Nos suena, ¿no? Y entonces dices, joder, pero el presidente de la Generalitat siempre ha condenado la violencia. Bueno, pero luego cuando la ha condenado no ha sido lo suficientemente tajante. Y dices, bueno, y lo tercero será que tiene que decir que lo condena delante de un crucifijo la Constitución española. Pero eso no es porque haya eleccions aquí al costat. Los anglosajones siempre nos dicen una cosa y es, no hay en castellano en la palabra equivalente a compromise. Y es verdad. En el mundo anglosajón, compromise significa llegar a acuerdos en los que todo el mundo cede algo. ¿Cuál es el problema en el Estado español? Que la cesión es una traición. Luego utilizan este término tan machista de bajarse los pantalones. Y por lo tanto, esto lo que hace es estrechar el margen. Entonces, ya no la autodeterminación. Cualquier propuesta que alguien haría a Cataluña en estos momentos, por tímida que fuera, sería contestada por toda la derechona mediática y política diciendo esto es una traición a España y estas cosas. Bueno, desgraciadamente tenemos este estado enfrente. Bildu i Esquerra Republicana veuen junts a les europees. Sí. Què et sembla aquest gir pragmàtic, no sé si el podem qualificar així, que està fent Esquerra Republicana i que molta gent els està criticant des de diversos sectors, no?, independentistes? Más que el pragmatismo, desde nuestro punto de vista, yo creo que Esquerra y nosotros compartimos el análisis que hacíamos antes, que era hay que dejarle a Sánchez un espacio de tiempo para ver si es posible o no que acuerde con nosotros una solución en términos democráticos. Nosotros no creemos ni creímos nunca que Sánchez, ni creemos que en el futuro Sánchez va a abrir un espacio de diálogo. O sea, si alguien piensa que Sánchez va a pactar un referéndum, se equivoca de plano. No lo va a hacer. Pero Sánchez tiene en la comunidad internacional todavía el suficiente crédito como para hablar de un diálogo que sin contenidos todo el mundo compra. Ahora todo el mundo apela al diálogo, hay que dialogar. Lo he escuchado a Pablo Iglesias decirlo, pero esto está muy bien. O sea, dialogar, nadie se opone a que no dialoguemos, pero hay que dialogar de qué. Claro, el tema. ¿De qué vamos a dialogar? Sí. Y es evidente que en Cataluña y en Euskal Herria hay que dialogar de, oiga, mire usted, somos una nación, queremos ejercer el derecho de autodeterminación, podemos pactar los plazos, podemos pactar una ley de claridad, podemos pactar lo que usted quiera, pero esto se resuelve yendo a las urnas, ¿no? Yo creo que nadie ha renunciado a eso en el espectro político independentista catalán. Y por lo tanto, nosotros lo que hicimos es, hicimos una alianza estratégica con Esquerra, la mantenemos, estamos contentos con ella, pero nuestra posición original no fue hacer eso solo con Esquerra, lo que decíamos es necesitamos unir a todos los soberanistas, no en una lista única, pero sí en una unidad de acción. Y creo que el día de hoy hemos conseguido eso, nosotros estamos muy contentos con lo que hemos conseguido hoy, porque ya estamos todos. Y ver en una foto al PDeCAT y la CUP y a Euskal Herria Bildu, yo creo que ya es una cosa como, hombre, no digo para que nos hagan una calle, pero por lo menos para que reconozcan que hemos hecho un buen trabajo todos y todas, que todos hemos cedido, y creo que esto va a contribuir a que en el futuro podamos hacer muchas más cosas. Arnaldo Tegui, gracias. A vosotros, como siempre. La conversa amb l'Arnaldo Tegui, i ara m'agradaria comentar-la amb els periodistes, perquè fa estona que no us sentim parlar, hi ha hagut convidats i han passat coses a fora. Roger, com ho has vist? De tot en general, no només de l'Otegi, sinó una mica el que hem estat vivint avui al programa. Jo m'havia apuntat unes quantes coses de l'Otegi que m'han interessat. Abans que li preguntàvem pel gir pragmàtic d'Esquerra Republicana, he pensat, i déu-n'hi-do, el gir pragmàtic de Bildu i Arnaldo Otegi, que està avalant la investidura d'un president del PSOE. És una cosa que, si mirem en la perspectiva històrica del que ha estat l'Esquerra Versale, doncs és com a mínim xocant. Llavors jo em quedaria amb un parell d'idees que ell ha donat. La primera és quan ha fet una mica com la recepta dels passos a seguir, dels passos cap al futur, que ha esmentat conceptes com la paciència, com la necessitat de sumar més partidaris a la independència, la necessitat que sigui un procés també pacífic o emprant eines de lluita no violenta,
i també la necessitat de posar en el centre doncs, polítiques de progrés. No? Jo crec que això és una lliçó interessant. També he parlat de la plantilla basca, no? D'aquest intent d'aplicar la plantilla basca al cas català, i això probablement ho viurem. Jo crec que una de les conseqüències de la sentència de l'1 d'octubre i que anirem veient en els pròxims mesos i potser anys, és un aprofundiment de la via repressiva, no? Ho hem vist aquests dies als carrers. No és normal que tinguem 30 persones a presó pels fets, diguem-ne, de Barcelona. Per tant, aquí hi ha un aprofundiment d'aquesta via. I no sé, posats a treure algunes coses positives del que hem estat parlant avui, no? Doncs a mi crida poderosament l'atenció que sembla que per fi doncs, hi ha persones, doncs, diguem-ne així, de més d'ordre, no? De Catalunya, no? Que per fi s'adonen que els Mossos d'Esquadra realitzen també pràctiques policials molt qüestionables. Les pràctiques policials que hem vist dels Mossos aquests dies fa molts anys que es practiquen. Es practiquen en desnonaments, es practiquen quan es reprimeixen vagues generals o manifestacions de treballadors, és a dir, el carrusel de furgonetes no és el primer cop que posen en pràctica. L'han posat en pràctica moltes vegades. Mossos d'Esquadra ha tingut també, estat molt qüestionada per les seves, quan feia servir pilotes de goma, doncs, per exemple, amb el cas d'Ester Quintana. Val? Per tant, jo com a mínim celebro, no? Sobretot veient el que comentava la Pilar, no? Abans, doncs, celebro doncs, que en certs espais a Catalunya per fi es comenci també a veure que la policia catalana doncs, ha de ser fiscalitzada i ha de ser controlada pels poders públics i pels mitjans de comunicació. Anna. Home, podria dir moltes coses, però com que avui anem tard i anem malament de temps... mira, jo, veient aquesta... És veritat el que ha dit abans la Pilar, que la mentida, o sigui, la veritat és una de les primeres víctimes, no?, quan hi ha conflicte. Però vaja, jo m'intento quedar en positiu, veient aquesta entrevista, pensava que gran és la democràcia d'aquest país, que la Pilar pot dir el que li surti dels nassos i ella no perdrà mai un ull, ni un testicle, ni un rínxol, i aquest senyor, que jo he anat a enterros de gent quan ETA encara estava activa i aquest s'estava prenent les copes a la Castola al costat i se n'en fotia, i se n'en fotia. Bueno, i aquest senyor doncs, ara està aquí i té una posició i pot dir aquestes coses i això és gràcies a la democràcia que tenim en aquest país. Tanta plantilla basca, espero que realment no prosperi, perquè ja es veu de què ha servit la plantilla basca. O sigui, de què ha servit tots els morts del País Basc? No han servit de res? Té la independència del País Basc? Té la famosa autodeterminació del País Basc? No, ha servit perquè una colla d'espavilats, entre ells aquest senyor, pues, no, tinguin una carrera política. Llavors, jo estic molt contenta que Catalunya no hagi quallat la plantilla basca. Espero que no qualli, perquè ja es veu on porta. I també espero que no qualli la sociologia de cambra que predica el senyor Castells, perquè, esclar, a veure, no són els independentistes els únics que estan emprenyats o que tenen motius per estar emprenyats. Hi ha molta gent que tenim fa molts anys que estem molt emprenyats per moltes coses, que no confiem en l'actual president de la Generalitat, que no ens agrada coses que s'han fet al Parlament, que no ens agrada coses que es fan a les universitats, i no anem i cremem contenidors, ni li donem un cop de puny a ningú, apostem per la democràcia, tenim paciència, pugem la persiana cada dia i creiem amb tota la nostra ànima que l'única solució és una i altra vegada la llei, l'ordre, la convivència i la democràcia. La llei, l'ordre, la convivència i la democràcia. I no tirar-nos al carrer i fotre en l'aire coses que ha costat dècades de conquerir. Vull dir, compareu, si volem, la plantilla basca o amb tots els defectes el que podria ser, el que va ser durant molts anys i espero que torni a ser la plantilla catalana. I aquí ho deixo un moment. Si tant ens... Si tant ens creiem l'estat de dret, Arnau Otegi té dret a dir el que vulgui. Sí, perquè, no? Vull dir, perquè estem en democràcia. Perquè estem en democràcia, té dret a dir-ho. Pregunta-li a la Lloyes quins drets va tenir ella. Collons, és que hòstia, també. Aquest senyor ha complert amb les penes que li han imposat i té tot el dret a dedicar-se... I té tot el dret perquè estem en democràcia. Perquè estem en democràcia, si no, no ho tindria. Més enllà d'això, és que portes dient durant tota la nit coses de forma bastant frívola, com per exemple que els presos estaran a casa per Nadal, que no ho estaran, el reglament penitenciari diu que els permisos, els primers que els podran tenir seran els Jordi, serà com a mínim a la primavera de l'any que ve, i crec que és important puntualitzar aquestes coses. Anant al que ha dit l'Arnau d'Otegui, jo crec que la qüestió de la plantilla basca que ha dit no serà estrictament necessària, perquè precisament la sentència del Tribunal Suprem ja fa una argumentació sobre el que és desestabilitzar l'Estat des de les pròpies estructures estatals, com la Generalitat, que ja diu que qualsevol intent
que torni a fer la Generalitat o els partits o el moviment sobiranista de fer un pas endavant en el camí de l'autodeterminació ja suposa un atac a l'ordre públic en majúscula, és a dir, les estructures estatals. Per tant, jo crec que la sentència en aquest sentit del Suprem ja marca un camí específicament per l'independentisme català sense necessitat d'aplicar la plantilla basca que comentava Arnaldo Tegui, un camí igualment bastant pervers. Però, i d'altra banda, també m'ha semblat interessant, no? Que jo crec que Pedro Sánchez està en campanya, no? Però Arnaldo Tegui i la resta de partits sobiranistes també estan en campanya. Per tant, també hem de contextualitzar en aquest sentit aquest enduriment una mica del discurs amb el PSOE, no? d'aquestes frases que ha dit, com que si algú creu que Pedro Sánchez pactarà un referèndum s'equivoca. Jo crec que també ho hem de contextualitzar aquí i ja veurem si les majories necessàries per formar govern al Congrés tornen a necessitar d'Esquerra i de Bildu, què passa després del 10 de novembre. Odei. Sí, jo també comparteixo la sorpresa amb el Roger del gir moderat que ha fet el PNB en els últims temps. Realment, el discurs aquest respecte... Bildu, has dit PNB. Ai, perdó, Bildu i l'Esquerra Abertzale en els últims temps, perquè l'estratègia, no, desenvolupar el Congrés dels Diputats, també l'Esquerra Republicana ha patit un canvi, no? Però realment no té res a veure amb la voluntat que havien tingut sempre, no gairebé de no participació a les institucions o de ser-hi i boicotejar una mica el funcionament habitual de les institucions. Per tant, jo crec que és un canvi polític rellevant. El que em resulta sorprenent és que no aquesta aliança de partits tan diversa, sinó que el fet que situacions o ritmes de nacions tan diferents com poden ser la basca o la catalana respecte als seus processos d'independència, o si fa o no fa un procés que existeix a Catalunya i que no existeix al País Basc, per exemple, hagi permès que aquestes aliances es puguin produir, no? Cosa que significa o que Arnaldo Tegui va més avançat del que la societat basca en general està en aquests moments, o que en el cas dels partits catalans potser s'estan endarrerint respecte a les reivindicacions que havien fet fa un temps i per tant estan fent també un gir moderat respecte a les vies per reivindicar la independència. Jo crec que el diagnòstic que ha fet el senyor Castells respecte a que la situació acabaria o amb un estat d'excepció o amb un referèndum, crec que ens hauria de fer pensar si realment, pel que es veu, la política espanyola no està en condicions de pactar un referèndum, i en això jo coincideixo que el PSOE no està ara mateix en condicions de negociar-lo perquè no vol negociar-ho, no perquè no hagués tingut fortalesa política si hagués volgut per negociar-ho amb un govern fins i tot de Podemos, sinó perquè realment no ho ha volgut. I per tant, crec que ens encaminem més cap a l'estat d'excepció. No dic que hi haguem d'arribar, però sí que estem vivint, jo crec, un retrocés en drets que és evident, que no sé on ens portaran, però que quan es parla d'aplicar la plantilla basca, no és que Catalunya apliqui la plantilla basca, és que l'estat espanyol està aplicant la plantilla basca en Catalunya per intentar reprimir el moviment independentista. I només diré que és tan preocupant com s'estica el fet que s'estigui... Mira on porta la via violenta, mira on porta. Sí, sí, adopta vies específiques perquè la mateixa Esquerra Abertzale va fer el debat intern de veure que la via violenta, i la mateixa organització ETA, va veure que la via violenta anava en contra de l'objectiu polític que defensava i, per tant, sí, es van dissoldre. Sí, però va veure 800 morts molt després, tard, eh? Totalment d'acord. 800 morts després en democràcia. Totalment d'acord. Però el més val tard que mai, no? És que Catalunya no està en aquest context. Això sí que és una frivolitat, company. Això sí que és una frivolitat com una casa de pagès. En qualsevol cas, si em deixeu acabar, Catalunya no està en aquest context, al contrari, qui s'està intentant aplicar la plantilla basca és l'estat respecte a Catalunya, investigant, per exemple, el tsunami democràtic per terrorisme, per convocar una manifestació per Telegram a l'aeroport, que és l'únic que ha fet pràcticament fins ara el tsunami democràtic. I crec que davant d'una situació de retrocés de drets i llibertats com la que estem vivint, el testimoni dels joves que hem vist és absolutament lloable. Crec que estan assenyalant una via de lluita al carrer que per ara és l'única que existeix, que ja veurem cap on ens portarà, però que el que està clar és que si davant del retrocés de llibertat s'ha de tirar endavant, no deixar que la repressió faci forat com sembla que en alguns sectors ha passat. Sí, el que passa també és que... Bueno, Adéu, que hem d'anar a una altra cosa, Roger. No, que també cal ser una mica estratègic, no? I està clar que els joves, l'ímpetu de la joventut, doncs moltes vegades porta a aquestes actituds, diguem-ne, o aquestes actituds de confrontació, no? Que són totalment lògiques i que són producte també d'un moment molt concret, però també hem de tenir en compte que
la principal mancança d'aquest moment de l'independentisme és una manca d'estratègia i una manca d'objectius. Fins que no hi hagi un consens polític, no? O un consens polític, quan en tot cas, una proposta política per part de l'independentisme, clar, evidentment el que quedarà doncs, són aquestes expressions. Clar, però justament és el carrer el que posa pressió al moviment independentista, quan ell moviment, vull dir, institucions i partits, quan ells no són capaços per si sols, sense la pressió del carrer, no? Però sí que hi ha una estratègia, que és sortir de l'embolic, que és com tornar al... És com tornar a... com si no hagués passat res. O sigui, el mateix que han fet aquests 800 morts després, dius, no, mira, m'he mirat, potser sí que la via democràtica normal ja ens convenia. Fem una cosa. Avui, ara mirava l'hora, jo mirava el rellotge, perquè és a les 3, no?, que canvien l'hora. Sí. Tenim temps. No, avui és 27. I el 27 d'octubre de fa 2 anys, al Parlament de Catalunya, es va declarar una DUI, no? La independència. Va durar poc, però s'hi va declarar. Què ha passat des d'aleshores fins avui, i que segurament explica moltes de les coses que ara comentava aquí el Roger Palau, l'Audei, no? Aquesta manca de consens, aquesta manca d'entesa. Se n'ha parlat molt, s'han escrit molts llibres, però n'hi ha un que precisament hi participa també l'Audei i altres 5 periodistes, que és Tota la veritat, i que forma part de 2 anys d'investigació. Han parlat amb molts dels protagonistes d'aquesta història, no? Des que es va declarar la independència fins a on som avui, i n'ha sortit un llibre, hem anat a parlar amb ells, ens vam reunir a la LAIE perquè és on ells es trobaven moltes vegades per preparar-lo, i s'hi diuen coses que no s'han dit fins ara. Van així la conversa. Des del dia que es declara la independència fins avui. Jo crec que és important entendre primer que s'arriba a la declaració d'independència en una situació en què ja saben que no es desplegarà aquesta independència. Per tant, això explica el desencís que aquell mateix dia es pot respirar al Parlament, no? I el fet que inicialment ni Puigdemont ni Junqueras, per exemple, vulguin parlar i que finalment se'ls força una mica a parlar perquè la situació és una mica molt estranya, no? Què és l'Operació Castell? Doncs és un pla per resistir, no, al Palau de la Generalitat després de la proclamació d'independència, que s'acaba descartant perquè, com sabem, la declaració que es fa al final acaba sent només simbòlica. De fet, hi havia una escenografia preparada que havien dirigit a Lluís Llach i Mireia Boya per fer tota una escenificació d'anar des del Parlament, després de la proclamació, fins al Palau de la Generalitat, d'anar-hi caminant per 2 recorreguts diferents. Un que es descarta era pel carrer Princesa, perquè els carrers són molt estrets, passant pel Born i fent tot una, no, un simbolisme bastant gran, i l'altre per la Via Laietana. Però cap d'aquestes coses acaba passant perquè s'arriba a la declaració d'independència amb un esgotament enorme i sabent que no desplegaran la república proclamada. I l'acte que havien organitzat el Llach i la Mireia Boya, no? Acaba sent el del Parlament, exacte, amb aquelles cares, no, llargues, diguéssim, i aquella poca eufòria que es va transmetre. I les reticències fins i tot per parlar davant del panorama, no? Que és tan contradictori entre el que s'espera al carrer i el que realment està passant a dins del Parlament. Aquell dia la CUP és quan s'adona que no hi haurà república. S'ho parlen entre ells i diu, no hi haurà república. Que citàvem ara, aquell dia al Palau de la Generalitat, on hi ha en Rull, en Turull, s'hi afegeix després en Romeva, Puigdemont els hi diu, potser és l'últim dinar que farem junts. Ells tenien clar que la república no s'implementaria i era una mica què fem ara a partir d'ara per salvar-nos, no? Jo crec que hi ha coses que potser expliquen també el que ha acabat passant després, i és que en el ple que citaves abans, allà Puigdemont ja té el cap a Brussel·les i, de fet, envia un emissari a Brussel·les perquè intenti parlar amb el govern belga i explorar les opcions de que pugui quedar-se allà.
Aquell vespre hi ha una reunió al Palau de la Generalitat en què es descarta, no?, fer els decrets que han de desplegar la República, i el tema principal al final, en vista de l'aplicació del 155 i de la pèrdua de l'aforament dels consellers i dels membres del govern, és què passarà ara si els detenen, no? I s'intenta buscar, doncs, vies de sortida per tothom. El govern, des del divendres en què es va fer la declaració unilateral d'independència, era conscient de que en qualsevol moment, i era el temor que tenien, els podien detenir el que es deia amb delicte flagrant. Uh-huh. És a dir, havien declarat la independència, s'havia aplicat el 155, no s'havia formalment acatat el 155, i això hi havia un temor evident en què en qualsevol moment del cap de setmana se'ls pogués detenir. No? I aleshores això va ser el que constantment els hi arribaven missatges, alertes de seguretat... De fet, hi ha gent de l'Estat Major que dies abans el que li havia dit a Puigdemont és: hem d'evitar que acabis a la presó, no? I podríem dir que el debat que tenen, ells ho diuen així, no? Si ha de ser Mandela o ha de ser Assange. I aquest és una mica el debat que tenen aquells dies. A banda, aquell vespre després de la declaració, que per cert, quan se li pregunta en una reunió allà a Puigdemont per què no han tret la bandera espanyola, no?, que és una de les coses que més es pregunta molta gent aquell dia a la plaça Sant Jaume, però també als mitjans, no? El que els diu és que no ho fa perquè creu que podria ser ofensiu per la gent que no està d'acord amb el que s'està fent per part del govern, amb la declaració d'independència. No? Què és l'Estat Major? Cap a primavera del 17, ja estem en temps de descompte gairebé per començar a organitzar el referèndum, hi ha un grup de gent, un grup d'exdirigents, de fet, de Convergència i d'Esquerra Republicana. Qui són? Digue'm noms. Doncs en aquest nucli inspirador està David Madí, que era l'estrateg de capçalera d'Artur Mas en els temps de Convergència i Unió a l'oposició. Hi ha Xavier Vendrell i Joan Puigcercós, que estaven a la direcció d'Esquerra Republicana. I hi ha Xavier Vinyals, que també forma part d'aquest nucli, que és president de la plataforma per seleccions esportives catalanes. Contacta amb Carles Puigdemont. Carles Puigdemont coincideix bastant amb el seu diagnòstic, i és que si hi ha un referèndum d'autodeterminació l'ha d'organitzar un govern autonòmic sota un paraigües legal autonòmic, no hi haurà manera de fer-lo. Solució: crear una estructura paral·lela, clandestina, encapçalat per Carles Puigdemont i per Oriol Junqueras, però amb una sèrie de gent externa al govern. Això, aquest element, jo crec que és el que desbloqueja finalment l'organització del referèndum. Jo crec que una paraula que ho defineix una mica bé és externalització. No? I, per exemple, que permet desenvolupar totes les vies que et va assegant l'Estat una mica. Amb les urnes es veu molt clar. Hi ha hagut molt gairebé el mite, no?, de que el referèndum l'ha fet la gent, no? I jo crec que el llibre es veu que sí, que la gent hi va anar i que la gent hi va ser, i que sense la gent potser no l'haguessin fet, però que darrere hi ha una estructura molt, molt pautada des del govern i des del que s'anomena Estat Major. Jo crec que l'Estat Major l'accepten uns amb més ganes, altres amb més cabreig, fins al dia 1. És a dir, el dia 1 al vespre és quan, per exemple, Toni Comín, no?, li diu al president Puigdemont: ara sí que ja aquesta gent de l'Estat Major no pot seguir decidint per nosaltres, perquè al final qui assumirà les responsabilitats serem nosaltres. Altres no desapareixen. Marta Rovira, que té també un paper important a l'Estat Major i en l'organització del referèndum. Lluís Llach també, no? O Lluís Llach, clar, és que al final són dirigents, uh-huh, és a dir, no són personalitats independents com els noms que abans deia el Roger Mateos. Sèrie de persones molt relacionades per exemple, amb la mesa, per endur-se aquella mateixa nit aquests dirigents, aquests membres de la mesa, del Parlament i de govern, i de Junts pel Sí, fora de la frontera, perquè veuen que pot haver-hi perill, i ha de fet el risc d'una detenció. Que en aquell cas, per exemple, Lluís Guinó, que és de la mesa, parla amb en Corominas, que també és de la mesa, i a més és advocat, i diu: què fem? T'han trucat? Sí. I el Corominas li diu:
jo crec que no hem de marxar. A més, ells són membres de la Diputació Permanent, per tant, no cal que marxem. I, de fet, alguns advocats, quan s'enteren que la majoria dels dirigents aquell cap de setmana han marxat... Mandeneine, per exemple, quan li diu la Marta Rovira. Quan la Marta Rovira li diu que estan tots fora, diu, però què esteu fent, no? Per això tenim molt clar que la millor manera de defensar les conquestes assolides fins avui és l'oposició democràtica a l'aplicació de l'article 155. I l'equip de TV3, que va a gravar-lo, li diu, com el presentem? I ell diu, com a president. Saps? Però president de la República, president de la Generalitat... Ah, no, que acaba sortint president de la Generalitat, però ell diu president, amb el qual tampoc està massa clar. No sabien si pujaven o baixaven, estaven atrapats. És aquell dissabte que després el troba una televisió, em sembla que de la Sexta, dinant, no?, al centre de Girona, i després ella es dona un petit bany de masses passejant pel centre de la ciutat, mira, veu allò, la postal de la catedral, allò, al costat del riu, les cases, i una mica es pregunta si ho tornarà a veure o és una de les darreres vegades abans de marxar. El Pere aquest famós, que va trucant a tots els que han format part, no?, no només de govern, sinó que han estat implicats en tot el tema de la declaració d'independència, van rebent trucades, els va recollir un cotxe, els porta a aquesta masia. Molts d'ells, crec que Toni Comín, per exemple, va amb una maleta grossa, per tant, molts d'ells segurament ja tenen el cap cada allà. És l'únic que va amb la maleta grossa. L'únic que va amb la maleta grossa, però crec que Rull i Turull també porten una maleta, no? Sí, tots porten maleta. El que passa és que una cosa és anar a passar un cap de setmana i l'altra és pensar en l'exili, no?, que Toni Comín és el que ho té més clar. I amb tot això és quan se'n van a l'Empordà per intentar decidir què han de fer, no? Florentino Pérez estava molt preocupat perquè, com que estava anunciat que Puigdemont aniria al partit... Perquè ell va dir que hi aniria. Perquè ell va dir que hi aniria. Florentino Pérez, president del Madrid, no sabia com procedir davant de Puigdemont. És a dir, no sabia què fer a la llotja, si l'havia de saludar o no, davant d'un president cessat pel 155. I, de fet, va trucar per preguntar-li a veure com ho feia a un periodista molt ben connectat amb ell. Exili perquè ell, diumenge a la tarda, rep un avís d'una persona de la seva confiança del tema seguretat i decideix marxar davant del risc de que el detinguin sense que ho sabessin els altres. O sigui, pesa molt el temor de tots, a dir, pensar que en qualsevol moment pot vindre la policia a detenir-nos. I això és el que fa que hi hagi aquell cap de setmana molta improvisació. Això sumat a que ja portàvem tot un mes d'octubre en què no s'estava sent capaç de complir res del que s'havia previst a nivell de full de ruta. Per tant, en el moment en què el Girona juga el partit i Carles Puigdemont no hi és, Puigdemont ja està a camí de Brussel·les? Jo crec. És que no recordo l'hora del que era el partit, però... No, si no, però és possible. És molt possible. El que fa ell és surt amb el cotxe de seguretat. Qui li organitza aquesta sortida, a Carles Puigdemont? Gent de seguretat seva. El llibre ho expliquem, és a dir, ell surt amb el seu cotxe, però després fa el canvi a un Mazda, no?, que s'ha anat a buscar aquella mateixa tarda,
I, de fet, ell no surt del cotxe fins que arriba a Brussel·les. I quan per una trucada els que són a Catalunya no saben que Puigdemont se'n va cap a Brussel·les, també marxen cap a Brussel·les. Però, en canvi, no, Turull, Romeva i Rull es pensen que l'endemà han d'estar tots els seus llocs al Palau de la Generalitat. Bueno, com s'havia acordat. Com s'havia acordat. I, per tant, hi ha aquesta dispersió d'informació que explica també la confusió d'aquell dilluns. I el fet que uns vagin a les conselleries i que els altres siguin a Brussel·les. Per tant, la trobada aquesta al pàrquing del Decathlon de Mollet, que arriben també amb maletes, entenc que perquè decidits anar-se'n a l'exili, també. No, no ho tenen clar. Si de casa. Havíem pactat fer una roda de premsa dimarts a Brussel·les. Que, de fet, és la roda de premsa que s'acaba fent. El que passa és que sense ells... Ells s'ho comencen a parlar. Cadascú té una situació personal, com la resta, que els pesa a l'hora de prendre la decisió. Ell parla dels seus pares, que són grans, amb Mundó s'ha casat precisament aquells dies perquè no sabia què passarà, s'ho comencen a parlar, i una mica en Junqueras, que arriba després, quan arriba ja es troba que ells han decidit que no marxaran. I Junqueras ja ho tenia decidit abans. Tot això comença en un pàrquing del Decathlon, certament, i acaba en una casa del Vallès, que és on acaben de parlar-s'ho i decideixen quedar-se. De fet, com que Junqueras arriba tard, potser això també es va fer com rumiar, no? Deixeu entreveure una mica el llibre, que com que estaven esperant a Junqueras, allà es comencen tots a parlar, tot i que van amb la maleta a la mà, de dir, hosti, si fem presó, perquè potser no ens cauen tants anys, no? O sigui, ells tenien clar que la condemna, si els condemnaven, no seria tan alta, no?, pel que expliqueu en el llibre. Aquesta és una de les claus, malgrat que a mesura que avançava el procés, hi ha fins i tot dies que les reunions del Consell Executiu de la Generalitat, quan s'acaba, hi van els advocats penalistes a explicar-los les conseqüències de tot plegat, ells pensen, sempre estan confiant, amb una possibilitat de que s'obri alguna porta de diàleg, alguna via de negociació, o que, en tot cas, les conseqüències penals és possible que no siguin tan greus. Jo crec que després, un cop hi ha la querella, els detenen, els empresonen... Bueno, i els Jordis estan a la presó. Exacte, ja. I amb els Jordis a la presó la cosa ja va dient, ostres, això no és el que ens pensàvem, no? Però d'entrada n'hi havia que pensàvem, bueno, el més que ens pot passar... situats, per entendre, entre els que estan a Brussel·les i els que han decidit quedar-se aquí, i ja és evident que no tothom ha pres la mateixa decisió, expliquem una videoconferència que es fa en un local del Born, on allà parlen tots, i també hi ha gent de les entitats present, i és segurament la vegada que més clarament es posicionen de per què cadascú ha pres una decisió o una altra. I hi ha un moment que Toni Comín demana als que s'han quedat, diu, si us diguessin que això us provocarà una condemna de presó, us seguiríeu quedant a Catalunya? I tots diuen que sí. Bueno, crec que Junqueras no decideix no parlar massa, però assiente, per entendre'ns. Vull dir que sabent que seria presó, decideixen que es queden. No, allà s'acorda, diguem-ne, el respecte mutu. És dir... Qui hi ha en aquella sala? Hi ha Junqueras, hi ha Rull, hi ha Turull, hi ha Romeva i Mundó. Crec que això és el dimarts, que és el dia de la roda de premsa, i Forn, Bassa
i Borràs estan... I Ponsatí, també, i Ponsatí, que torna a París, exacte, que entremitja a París. Estan a Brussel·les per fer la roda de premsa. I allà, diguem-ne, s'acorda un respecte mutu i s'acorda començar a intentar, que va costar horrors, diguéssim, fer complementari l'exili i la presó. S'arriba una mica allò de dir, bueno, doncs, intentem-nos respectar els uns als altres cadascuns les nostres decisions. Després això, durant molt temps, pràcticament un any, els retrets i, diguem-ne, el joc subterrani entre els uns i els altres, malgrat que tots tenen... Tots, bueno, quan dic tots, vull dir Junts per Catalunya i Esquerra, malgrat que tots tenen exiliats i tots tenen empresonats, doncs ha sigut molt intens. La situació és caòtica i es prenen decisions que són a vida o mort gairebé en qüestió de minuts. I la prova és que en un moment decideixes quedar-te, en un moment decideixes marxar, en un moment hi ha gent que marxa a Brussel·les, hi ha gent que torna. I tothom està en una situació de tensió tan gran que les decisions es prenen gairebé per instint. I jo crec que això impulsa també el moment del Puigdemont, un moment que té un avís, que li diu realment et poden detenir en qualsevol moment, decideix marxar. Així com Puigdemont i Junqueras tenen molt clar cadascú la seva decisió, hi ha consellers que van i venen. Sí. Pugen a Brussel·les, els que pugen a Brussel·les, i, per exemple, el dia dimarts, dia 31 d'octubre, baixen Lluís Puig, Dolors Bassa i Quim Forn, i després Lluís Puig baixa i torna a pujar. No? Que és com que pren aquesta decisió així com precipitada. I torna el dia següent. Sí. Torna després perquè puja la seva parella i al final baixa i va declarar. Vull dir que les decisions es prenen en un context de molta pressió i les percepcions són diferents també segons cadascú, perquè aquell dilluns, per exemple, Quim Forn i Carles Puigdemont es reuneixen amb Paul Becker, l'advocat. Puigdemont surt amb la convicció que hi ha partit a jugar a l'exili perquè hi ha un marge i, en canvi, Quim Forn ho veu malament. Pensa, ens extradiran segur, per tant, val més tornar a Catalunya. No? Vull dir que a vegades una mateixa situació té percepcions molt diferents en funció de la situació personal de cadascú. Una altra cosa que no sorprendrà molta gent, però que aquí, des de pràcticament la pàgina 1, queda clara, és que Carles Puigdemont i Oriol Junqueras no s'aguanten, no es poden veure, no hi ha una bona relació. I no sé si això també ha provocat al final que tot acabés on va acabar. Jo crec que això va dificultar, evidentment, el camí durant la legislatura, perquè no hi havia molta desconfiança, però és també el que explica un cop passa el 27 d'octubre i fracassa la legislatura, perquè l'objectiu de la legislatura era convertir Catalunya en una república en 18 mesos, això no s'aconsegueix, és el que explica també doncs, aquests dos anys d'estira i arronsa i distanciament, malgrat que estan obligats a entendre's perquè els uns no poden fer la independència sense els altres, i al revés, però és el que explica doncs, aquesta distància entre aquests dos mons. No? Que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies a tu. Tota la veritat. El llibre d'aquests cinc periodistes faltava. El Marc Martínez Amat, que no va poder venir a la trobada que vàrem fer. Són sis periodistes que han explicat moltes coses que fins ara no s'havien dit. No? És un llibre molt interessant. Surt dilluns a la venda. Tota la veritat. Jo no me'l perdria. Anem un moment. Després us explico per què hi ha aquesta cadira aquí. No ho hem dit encara. Anem al Quico Sellers, que està per Barcelona. Quico, que fa dues setmanes que no et veig aquí al plató. T'estàs acostumant molt a estar pel centre de Barcelona. Com ha anat això? Jo t'enyoro molt, també, Cris. Escolta'm, s'ha criticat molt l'actitud i l'actuació dels... Una altra nit distreta. Això. S'ha criticat molt l'actuació dels Mossos. Tu has estat aquí allò al peu del canó que es diu. Com ha estat? Sí, ha estat un operatiu molt estrany. De fet, estàvem aquí a la Via Laietana, hi havia una concentració bàsicament serena, aquí a tocar del que és la comissaria de la Policia Nacional, de la Prefectura, i quan semblava que la cosa estava més aviat calmada i serena, més enllà d'algun coet dirigit cap a la policia o algun llançament, han entrat diverses unitats de la Brigada Mòbil dels Mossos d'Esquadra pel carrer Condal, tallant la manifestació en dues parts. A partir d'aquí han començat unes càrregues molt estranyes, molt dures, per part de la policia,
que han resultat ferit dos periodistes, per exemple, dos cops a borra, un que l'ha rebut a la cara i un altre a la cuixa, un periodista, un fotoperiodista de la Societat Press i un altre freelance, que han rebut en tota l'escombrada que ha fet la brigada mòbil des de Via Laietana, a 50 metres de la prefectura, fins a la plaça Urquinaona, que ja ha estat un veritable festival de foam. És a dir, s'han dedicat a disparar a Mansalva quan a priori tampoc feia cap falta, perquè els manifestants anaven dispersant-se per ells mateixos. De fet, s'ha transcorregut tot el canal, tota la Via Laietana fins a plaça Urquinaona, sense cap càrrega expressa ni precisa, només els metres finals, i a partir que s'ha fet un cordó policial, primera línia dels Mossos i una segona línia del Cos Nacional de Policia, on s'han practicat tres detencions, així ens ho han confirmat. De fet, jo les he vistes totes, i a partir d'aquí han començat una dispersió per tot el centre de Barcelona, hi ha hagut dues barricades, fins que s'ha arribat a la zona de Jardinets, i allà, fins i tot, hi havia un centenar de persones que anaven tallant la Diagonal, i en altres circumstàncies es deixava aquesta llest, però en aquest cas, la Brimo anava i tornava i tornava i tornava com una mena de joc del gat i la rata, ensenyant algunes escenes que fins aquestes dues últimes nits no s'havien vist. Aquesta és la veritat, d'agressions directes cap a algun tipus de manifestants que no s'acabaven d'entendre i que fins i tot a la zona del Passeig de Gràcia s'ha disparat foam a vianants que es quedaven sorpresos i a nosaltres perquè ens disparen. Vull dir, en certa manera ha estat una dispersió molt ràpida. No han estat, si em permet l'expressió, no han estat d'hòsties i han anat per feina, però sense que hi hagués cap causa aparent que justifiqués una entrada i una sortida i un operatiu d'aquestes característiques. Gràcies, Quico Sallés. A veure si la setmana que ve et puc tenir aquí al plató. Sí, que jo us enyoro molt. Nosaltres també. Bona nit i cuida't. Bona nit. Una abraçada. Seu. No te me'n vagis com l'altre dia, seu. Home, que l'altre dia et volia dir no sé què i ja estaves a l'entrada de TV3. Em vas anar pitant. No, amb el micròfon. No, no. Què? Estàs bé? Bueno... Què vols dir bé, no? Sí, sí. Va, què vols dir bé? Prou. Sí. T'has manifestat aquests dies o no? Jo vaig anar a la manifestació, sí. Quina? Primer vaig anar a la del Passeig de Gràcia. Però era una mica avorrida. Ja. I després vaig passar per Via Laietana. I aquesta què? Era més divertida. Ja. Sí. S'ha de reconèixer que per una persona com jo, que no havia anat mai a una manifestació, el foc, vistosament, atrau més que gent tranquil·la. I això és bo? No sé si és bo. Home, a veure... Si es pensaven que dos anys després la canalla catalana es quedarien sentats davant de l'escola cantant l'estaca, mentre li foten cops de porra a les seves mares i les insulten i les empresonen, jo crec que un legionari, el legionari més ranci d'Espanya, sap perfectament que una mare no se la toca. Una mare és una mare. Ja no et dic una iaia. Em sembla que és un codi que ho pot entendre tothom, no? Tu què et sembla? No, jo t'escolto. T'estava mirant els mitjons i les botes, ara, aquestes. No sé si és còmode, això que portes. Sí, és molt còmode. Sí? Sí. Sí, i la bata també. Sí? Sí. La portes sovint? Sí, i de vegades ja ni em canvio. Ah, carai. Ja em vaig cap a casa així, sí. Ai. Em pensava que només venia a cantar. Sí. He de parlar també. No, home, no. Jo he pensat, com que l'altre dia no et vaig poder dir ni adéu, dic, escolta'm, espera't aquí assegut, no te me'n vagis, encara. Has seguit l'exhumació del Franco? No. No, el van enterrar a Via Laietana, també? No. Aquesta setmana l'han tret del Valle de los Caídos i se l'han emportat a... Saps a quin cementiri se l'han emportat? Saps com es diu? Via Laietana. No. Mingo Rubio. Mingo Rubio. Sí.
Has de fer una cançó sobre Mingo Rubio, ara. Amb què rima Rubio, Rubio? A veure què dius. Tinc una sorpresa per tu. Després... Vale. No, però espera't un segon. Ara hem de fer aquelles coses que fem a tele, una pausa curta. Curta, però si t'esperes... Tu saps en Peyu, aquest amic teu, en Peyu? Sí. Doncs és una cosa que t'han d'explicar en Peyu i en Jair. Vale. Jo crec que t'agradarà. Serà curta, per això, eh? Sí, sí. Sí, perquè ja és el final del programa, a les 3 canvien l'hora i no volem arribar tan tard, però és una pausa molt curta de publicitat i després en Peyu i en Jair t'explicaran una cosa. Vale. Sí? Dóna pas a publicitat. Pas. Estàs preparat, Albert Pla? Sí. Per veure... Per cert, he vist que amb l'Anna us coneixeu, l'Anna Grau. Sí, som amics de la infància. Veu anar al mateix col·le? Sí. Okay. Heu sortit ben diferents tots dos, eh? Home, diguéssim que no t'he vist mai vestida com l'Albert, Anna. Dóna'm temps. A banda d'altres coses, eh? Dóna'm temps, home. Però en la intimitat a vegades fas altres coses. Ja, ja, ja. Porto un altre look. Ja, ja. Bueno, escolta'm, t'he preguntat abans si havia seguit l'exhumació de Franco, perquè aquesta setmana l'han exhumat. I nosaltres teníem aquest vídeo preparat, l'hem hagut d'anar retardant i el posem ara, i crec que és un bon final. I com que coneixes en Peyu, en Jair, el coneixes també? Sí, sí, també el conec. D'aquella manera. Menys, però sí. Has anat mai de festa amb en Peyu? Sí. D'acord. I fins aquí puc dir i explicar. Sí, sí, sí. Sí. Millor. Sí. No ho expliquis. Doncs escolta'm, amb aquestes imatges ens acomiadem, però no us perdeu aquest tutorial que ens han preparat en Peyu i en Jair Domínguez a propòsit de l'exhumació de Franco. Gràcies, Albert. Torna quan vulguis, ja t'ho he dit molts cops. Gràcies. I això va per tu. Fins i sabta que ve. Jair? Hola? Peyu? Hola? Peyu? Jair? ¿Qué polles pasa aquí? No tenemos nada en este garaje. La acetona es de mi mujer para las uñas y los petardos son para cuando el Barça gana la Champions. Tenemos muchos porque hace tiempo que no gana, joder. Peyu, ¿però què estàs dient? Però si sóc la Cris, la del fax. Què fots aquí? Home, però que no ho sabeu, que han exhumat en Franco. Tothom parla del mateix i necessito uns experts en exhumacions. I en Jair i tu, què? Bueno, sí, no? En Jair i jo hem enterrat més gent que desenterrat. Home, però ara sou el referent del bricolatge, no? Això sí. Veu, per ser-hi, en Jair, que no viu aquí. Què collons ha de viure aquí, en Jair? Ja estem els de Barcelona, que us penseu que els que vivim fora de Barcelona vivim tots junts en un puesto? No, home, no. Bueno, escolta'm, em podeu fer un tutorial d'exhumacions, sí o no? Ara t'ho monto, Cris. Jair... Sí, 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 ja ho sé, allò del xino. Però li dius que portarem el container demà, vale? Vine cap aquí, que tenim feina. Vale, vinga. Brico Heroes. Què passa, merdosos? Avui aprendrem a exhumar un ésser humà. O a Francisco Franco. Per què l'exhumen, aquest senyor, ara? No, tio, tu ets de Figueres, ja saps com va, allò del Dalí. Algú deu haver reclamat l'herència, que diu que és fill seu. Però qui ho ha reclamat, això? Això, el Pedro Sánchez. En Pedro Sánchez és fill de Franco? No, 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 no se sap encara, s'ha de confirmar. Ara, quan el treguin, trauran ADN i podran mirar-ho. Hòstia, però en Pedro Sánchez és molt gran. Com el va fer Franco tan petit? Bueno, perquè els nanos ara creixen molt. Hòstia, però quina bestiesa, però només amb un ou va fer aquell llamp de tio? Et dic que s'ha de confirmar encara, no se sap, Jair. I aleshores què passa si ho confirmen? Bueno, pues, suposo que heredarà a Espanya. Ah, i nosaltres serem els seus súbdits. Quin canvi, eh? Ostres, ens deixaran triar a Cuneta.
Per l'exhumació d'un cadàver necessitarem... Un cadàver, no? Un cadàver. I eines? Eines vàries. Pota de cabra. De la legió. Motosserra! Martell. De quina mida el martell? Pues carai, de la mida del dictador. Silicona, per si hi ha algun escape... Tanquem-ho, d'allà que no surti res. Ai, el culet. Tapa. Saps això quan es mor un senyor o senyora? Hi ha un tema de gasos. Pot ser que es destapi Franco dia d'avui i encara surti algun petarronet? Doncs sí, perquè està molt segellat i està tot tancat, tancat. Uf. Portland, Pegolant... I quan ho barreges amb oxigen es pot explotar. Pot explotar Franco. Pot explotar Franco. Oh. Que volem que passi? No. Escolta, per què tenim un tallagespa aquí? Perquè no podíem entrar un helicòpter i és el més semblant que tinc un helicòpter. Això pot volar, eh? Què dius ara? Home, si ho engegues fort i ho cardes del revés. Hosti, té mala llet, això. Hombre, i tant. Procedim a l'exhumació. Davant. Tenim localitzada la làpida, diguéssim. Important, important. No posar-se a foradar a qualsevol lloc. No, hòstia, és aquesta. No. Sobretot que sigui la de la persona que s'ha d'exhumar, no exhumar a lo loco. Franco, és ell. Sí. RIP, què vol dir RIP? República Independiente, a menos de què és. La P deu ser, doncs, de Paco. Jo començaria fent una mica de palanca i aquí, veus, ja aniria sortint. Si no us surt, sempre podeu intentar-ho rebentar amb això. Mira, rebento perquè ja està tot ple de mosques. És que senten la pudor de mort i ja venen com boges. La mosca va a la merda. I els morts. Que els morts van a la merda, vols dir? No, i els mosques van a les morts i a la merda. I a la merda, és veritat. Sap greu perquè m'està mirant. No em miris, Franco. Hòstia! Semblava més fort. Sí, cada vegada fan el marbre més dolent. Per ser dictador d'Espanya, tu m'abarata una mica, eh? Més! Ja ara ho tenim. Espanya dividida. Les dues Espanyes. Les dues Espanyes, aquí les teniu. Molt important, sobretot, quan l'heu desenterrat, que no es trenqui la cadena del fred. No! Es fa malbé. Una mica de gel... Corre, sobretot, a dintre. Para. Posa-li gel. Fica't que estigui fresquet. Franquet. Ai, franquet. Mira, ara m'han fet gràcia. Bueno, doncs ja ho tenim. Què fots amb el cava, eh? Home, no sé, he vist tot aquest gel aquí, la cubitera, m'he emocionat. No ho estarem celebrant. No. Ah, escolta. Pep, això... Mira, salut. Vinga, cava per tots. Vinga. Ens criticaran perquè estem bevent cava per una exhumació. Què s'ha de fer? Què s'ha de fer? No hi ha un protocol establert. Tirem arròs. Visca els nòvios, home! Visca! Et diré una cosa. Qui? El nòvio de la muerte. Bon Nadal! I bon any nou, també. I disfrutar si no ens veiem per festes. Nois, no sé si m'ha acabat de quedar gaire clar això, d'una exhumació, però, vaja, si mai en necessito una, us truco. Bé, però si ho hem explicat perfecte. I a més, és un tema molt personal, de cada persona. Sí, i molt cultural. Cada país ho fa a la seva manera, de l'exhumació. Home, m'heu arreglat el dau, que bé. Això sí, ja funciona. Bueno, Vaja. Ja va. Mare meva.